Molt bé, bona tarda. Eh, el costum és aplicar els minuts de descortesia mínims possible, llavors començarem eh, presentant aquests, aquesta tercera sessió dels diàlegs sobre la, llei, la llei electoral catalana. La primera va ser sobre una persona un vot, la segona sessió va ser sobre proporcionalitat i representació dels partits polítics, les properes seran sobre la relació entre electors i diputats, i la darrera abans de l'estiu sobre democràcia i participació. Després de l'estiu hi haurà la cluenda d'aquests diàlegs amb una taula rodona amb tots els partits amb representació parlamentària, comptant en que llavors ja s'hauran prèviament pronunciat sobre el tema de si hi haurà o no llei electoral catalana. Aquests diàlegs estan organitzats per la secció d'estudis jurídics, polítics i socials de l'Ateneu Barcelonès i l'Associació Acció per la Democràcia, associació temàtica i transversal que proposa un sistema electoral a Catalunya en el que la meitat dels diputats siguin escollits per districtes uninominals. Aquest tercer diàleg el dediquem a la reflexió sobre la representativitat de les llistes electorals. I ho farem amb l'exemple de la representació d'un sector social concret, el del jovent. Per això han tingut la mobilitat d'atendre la nostra invitació tres dels diputats més joves del Parlament de Catalunya, per a debatre sobre per a debatre sobre la seva condició, si és tal, de representants parlamentaris del jovent català. El format serà una primera ronda d'un quart d'hora a cadascú, com a màxim. Tinc aquí un despertador germà oriental molt eficaç, que suposo que no caldrà que activi l'alarma, una segona ronda amb cinc minuts de rèplica dins de la taula entre vosaltres mateixos. Obriríem després un, una tercera ronda, per dir-ho així, amb fila zero i una quarta, evidentment, amb la participació, preguntes i intervencions del públic. Llavors, comencem per en Roger Montanyola, diputat de Convergència i Unió, en Roger Montanyola és llicenciat en Ciències Polítiques i de l'Administració per la Universitat Pompeu Fabra, secretari general de la Unió de Joves i diputat per Convergència i Unió. Té eh, la paraula. Moltes gràcies. Bé, jo, doncs, bona tarda a tothom. Suposo que no exprimirem els minuts perquè segurament el diàleg que es pugui generar entre els tres i segurament amb tots vostès doncs, pot ser molt més productiu. Però, en primer lloc, eh, permeteu-me que les gràcies a aquells que sou els convocants de l'acte. Com sabeu, una societat és viva en tant i en quant els seus ciutadans, de forma altruista, d'una forma diguem-ne, desinteressada, es preocupen per, aquell, per allò que els envolta, s'interessen per allò que els envolta i, per tant, intenten proposar i, i crear marcs de relació entre els representants polítics i la pròpia ciutadania. I, per tant, el propi fet i la sola existència d'un acte com el d'avui, en un marc tan idíl·lic, i permeteu que ho digui també a l'honor que representa estar aquí a l'Ateneu Barcelonès, doncs dona fe i dona constància de la salut d'una societat que moltes vegades doncs, la veiem des d'una òptica pessimista, però que en qualsevol cas té ciutadans que volen i que té la voluntat d'interlocutar amb els seus representants polítics i, per tant, d'intentar millorar aquest sistema tan denigrat que ens troba. Avui què ens uneix aquí? Calcom que nosaltres, tres, els tres ponents aquí presents, doncs ens ha ocupat part de la nostra vida i segurament de la nostra trajectòria política. Però és també calcom que segurament no és un tema que la societat d'entrada s'hagi plantejat en molts casos. Quan es planteja quin sistema electoral tenim, si és representatiu o no, es planteja des de diferents variables, amb territorial, es planteja des d'una perspectiva de gènere i d'aquí se'n deriva fins i tot una llei, però en molt pocs casos o gairebé mai es planteja quina és la presència de col·lectius concrets de la societat que estan en edat de representar i de ser representats en les institucions. I aquest segurament és el cas de la gent jove i podríem dir també de la gent més gran, però en el cas que ens ocupa d'aquests qui som diputats més joves. Com és que nosaltres, ciutadans joves, recents sortits gairebé podríem dir de, de les facultats del nostre país, intentem o procurem formar part d'una institució com el Parlament de Catalunya perquè entenem que som representants d'un col·lectiu important de la societat. Com es fa això i com s'assoleix? D'entrada, cal tenir en compte quin és l'àmbit on ens podem moure, quin és l'àmbit que ens permet evolucionar i quin és l'àmbit que ens permet donar, ens permet, eh, ens dona l'oportunitat de ser el, el que avui podem ser que és diputats del Parlament. I aquest àmbit són els partits polítics, no ens en enganyarem pas. I és cert, també, com segurament vostès també saben, que el fet de ser representant d'un partit polític o una institució no és tan sols un element vinculat al mèrit de cadascú, sinó segurament a altres variables que no són precisament aquestes. Per tant, en qualsevol cas, ens trobem amb un model en el qual l'accés dels joves a les institucions i en aquest cas a les institucions representatives, com és el cas del Parlament, única i simplement pot venir de la mà de la presència d'aquests joves en unes llistes d'un partit, d'una formació política que directament i derivat d'uns resultats electorals ens doni l'oportunitat de ser-hi o d'una segona opció, segurament convindran que molt més complicada, que és la de formar per nosaltres mateixos un partit polític i tenir la capacitat de tenir presència a les institucions. Però eh, deixant de davant d'aquesta possibilitat eh, realment complicada, la que ens permet accedir són els partits polítics. I bé, doncs, què ens hi trobem? Els partits polítics tenen un instrument, la majoria d'ells, podríem dir que gairebé tots, que són les joventuts. La joventut són un element singular. No deixen de ser eh, la pedrera d'un partit polític, però en molts casos una pedrera que vol tenir criteri propi, una pedrera que de fet no és que vulgui tenir, és que té una història pròpia i en molts casos diferenciada de la del propi partit a la que va lligada. Jo en el meu cas particular, eh, i permeteu-me que ho faci, en tot cas després els companys explicaran el, el cas del seu partit, formo part de la Unió de Joves. La Unió de Joves és una entitat que ha complert 80 anys eh, aquest 2012, que neix durant la Segona República i un any després del naixement de Unió Democràtica de Catalunya, diguem-ne el seu partit mare, però sempre ha viscut amb la voluntat de ser independent del partit. I per què vol ser independent del partit? Per què no és només una sectorial del partit? Doncs perquè se sobreentén que els joves que entren en política, pel sol fet de ser joves, han de tenir una sèrie d'idees diferents del que tenen el que nosaltres col·loquialment diem els grans hem de ser normalment molt més agosarats en certs aspectes del que són els grans del nostre partit. Qui són els grans? Doncs els grans en política o en els partits polítics són aquells que tenen més de 30 anys, tot i que nosaltres, evidentment, no ho considerem únicament així a la gent gran. Però en qualsevol cas, l'estructura pròpia de les joventuts que existeix fa que qualsevol persona que entri a militar un partit, en molts casos fent-ho perquè li agrada la política del partit, perquè li agrada el que diu el líder del partit, es trobi en un escenari diferent, que són unes joventuts que en molts casos potser no defensen exactament allò que es pensaven que defensarien quan varen entrar al partit. En el cas de les joventuts d'Unió Democràtica de Catalunya, estem parlant d'unes joventuts que des dels seus inicis han buscat i han defensat la llibertat total del, del poble de Catalunya. Per tant, el, evidentment, el dret a l'autodeterminació i la voluntat que Catalunya esdevingui un estat. Cosa que el partit mare, en aquest cas Unió Democràtica, doncs no defensa exactament així i té una idea diferent que és perfectament compaginable. Per què els explico tot això? Doncs bé, perquè aquestes joventuts que a la vegada estan integrades en el partit tenen una funció principal, que és la de fer de lobby en aquest partit polític per tal de tirar-los cap a les seves tesis. Tesis potser més agosarades, potser més fresques i potser més dolentes, per què no? Però en qualsevol cas tenen la voluntat de fer de lobby. Malauradament, com vostès també saben, la forma de fer política més, diguem-ne, més real o més palpable en aquest país és fer-la des de les institucions. I aquestes institucions a les quals doncs, aspirem a accedir com a joves i membres de joventuts polítiques són el, el Parlament de Catalunya en essència com a poder legislatiu de Catalunya i òrgan que representa la ciutadania. Quin és l'argument doncs, que defensem davant del nostre partit per poder anar a unes llistes electorals, per poder tenir presència? La necessitat que un col·lectiu com és la joventut, que abarca aproximadament el 15-20% de la població, depenent de quines franges d'edat agafem, tingui representació. Perquè és cert que això, doncs, si, no, si ho mirem, doncs no és així. La proporció de joves diputats o en edat de ser joves en, re en relació amb el nombre de joves ciutadans, és enorme, és molt més petita de la que es dona amb altres categories d'edat. I per tant, el nostre principal argument és aquest, volem representar la joventut. Com es fa això? Doncs intentant que aquests que hem aconseguit, hem tingut la sort de ser joves diputats, un cop accedeixen a la institució, en aquest cas al Parlament de Catalunya, no tinguin només, o no tinguin aquella vinculació territorial que se li dona de per ser al diputat, sinó que se li dona la la capacitat o l'abast de poder ser aquell que interlocuti amb totes les entitats joves, amb el jovent associat i amb el jovent no associat en general, i que, per tant, sigui el representant de tota aquesta gent. Això no està escrit enlloc. Això no està escrit enlloc ni és fàcil, en essència. És molt més simple dir, jo soc del Maresme, igual que el company Pere Agonès, ser diputat del Maresme, ser diputat del meu poble, per tant, representar els ajuntaments de la meva comarca, representar els polítics i els ciutadans de la meva comarca i fins aquí acabaria. Això, doncs, malgrat que el sistema electoral és el que és, és una situació que es dona. Per contra, en el cas dels representants de les joventuts, el nostre marc de treball d'entrada és molt més ampli, perquè no es limita al territori concre concret on nosaltres vivim, sinó que es limita a tot el país. I els joves de tot el país són tremendament heterogenis, Segurament, i s'ho imaginaran, un jove de Girona té unes uh, idees o una forma de concebre el país molt diferent del que té el de la Terres de l'Ebre o del que té el jove de Lleida. Però en qualsevol cas, nosaltres hem d'intentar, d'alguna manera, poder representar aquesta gent i aquests joves en el Parlament de Catalunya. Quin és el segon argument que donem al partit? Perquè ens doni l'accés a les institucions. I, home, és evident, i a dia d'avui es fa més palpable que mai, que la distància entre ciutadania i política, entre política i ciutadania, és enorme, però especialment en el camp de la gent jove i especialment des que existeixen les xarxes socials. Per tant, en aquest sentit, el que intentem és donar un cert aire fresc als nostres partits, els hi volem fer veure de la necessitat i de la importància que hi hagi gent jove per tal que aquesta distància enorme que existeix i que tenim tots molta feina a fer perquè es redueixi, doncs sigui menor. I per tant, Gent jove, gent sobretot diguem-ho, normal, amb problemes de la gent jove normal, que tenen la sort de ser representants polítics, però que a la vegada tenen una vida fora, doncs, compaginada amb gent que té doncs, professions normals, que estudia, etc, etc etc. Per tant, l'objectiu últim de poder ser representants joves és, és bastant difús, però a la vegada eh, ens, demana, ens demana que el concretem. Per què? Doncs perquè tota aquesta gent jove, que és evident que està molt i molt i molt distant de la política, i aquesta gent que forma part de la política i que en moltes vegades és molt, molt, molt distant de la gent jove, s'apropi d'alguna manera. Com ho podem fer? Doncs aprofitant nous mecanismes que ens dona la societat, que ens dona la tecnologia especialment, i que ens permet que nosaltres, amb ells directament, puguem interlocutar i comentar els problemes i les solucions que els hi podem donar. El diputat que els parla és membre d'un grup parlamentari que està al govern i, per tant, cal que deixem palès des del primer moment que està al govern i ser membre d'un grup parlamentari que està al govern et deixa un marge de maniobra gairebé nul, per no dir zero. És a dir, tota la tasca que moltes vegades du a terme un diputat del grup parlamentari que dona suport al govern és fer esmenes que diguin el següent, en funció de la disponibilitat pressupostària. Per tant, poca cosa té a dir. Però sí que té la potestat de fer o d'intentar conèixer al màxim la gent jove del país, conèixer el que passa a les universitats, però també conèixer què li passa a la gent jove treballadora i intentar d'alguna manera representar-los. I creiem que mitjançant aquests nous mecanismes que ens deixen les tecnologies ens podem apropar d'alguna manera a la gent jove. Sense esperar miracles, però seguim creient fermament que és molt important que allò que és un òrgan que pretén representar el conjunt de la societat catalana, el conjunt d'una societat qualsevol, tingui en els seus representants de totes i cadascuna de les franges d'edat i de tipus de persones que hi ha en aquesta societat. Per tant, un, per nosaltres és bàsic que hi hagi gent jove, i no ho diem com a joves, esperem que si d'aquí 20-30 anys doncs, eh, podem fer de nou un acte com aquest, seguir defensant el mateix, i dos, reivindicar encara més presència. Però a la vegada de, de, de demanar més presència també autoexigir-nos a nosaltres mateixos la difícil tasca que tenim, que no està vinculada a un territori, sinó a un col·lectiu, i que relacionar-se amb aquest col·lectiu és molt i molt complicat. En el cas dels nostres partits, estic segur que més o menys han fet la feina ben feta, perquè ens han donat l'oportunitat. Ara som nosaltres els que l'hem de fer ben feta, i el temps dirà si hem estat capaços de congeniar o no amb aquella generació que volem representar. Reiterant de nou, l'últim, que és molt més difícil representar a una generació que representar a un territori. Jo ho deixaria aquí, en qualsevol cas, perquè no sé si m'he extès, l'he clavat, Llevat. perfecte. Llevat. En tot cas, els companys que facin la, la seva introducció i després, si ho volen, doncs encetem el debat de la fórmula, de forma que, que sigui pertinent. Molt bé, gràcies, diputat Montanyola. Eh, en José Antonio Coto és llicenciat en Economia per la Universitat de Barcelona, actualment també cursa el grau en dret per la UOC. Diu ell mateix, me afilié a, a noves generacions del PP el 25 de març de 2002. He sido presidente de noves generaciones del distrito de Ciutat Vella, presidente de noves generaciones de la província de Barcelona i conseller municipal del PPC en el districte de Ciutat Vella entre 2005 i 2010. Actualment soy president de noves Generacions del PPC i diputat del Partit Popular en el Parlament de Catalunya per la circunscripció de Barcelona. Agil, la paraula. Moltes gràcies. En primer lloc, agrair a l'Ateneu i a Acció per la Democràcia l'organització d'aquesta jornada. Per nosaltres és un honor doncs, poder estar avui a l'Ateneu de Barcelona i, i poder doncs, haver pogut signar, juntament amb els altres dos diputats, eh, en el llibre d'honor de l'Ateneu i poder dirigir-me doncs, a vostès envers el tema que estem tractant. En primer lloc, vull... jo soc diputat des de fa un any i mig, vaig entrar amb el senyor Roger Montanyola, tenim la mateixa edat, tenim 26 anys, ell és un més, més jove que jo, i el senyor Agonès doncs, té crec, dos anys més que nosaltres, per tant, som diputats relativament joves. I en què som els diputats relativament joves? En dues anècdotes que explicaré, que mostren que la representació política dels joves no és una cosa habitual. Jo quan vaig a... les eleccions van ser el 28 de novembre, fins que, doncs, eh, el, sense la, fins que el, selecció, el resultat electoral és oficial, doncs hi ha un període, primer el, el vot d'alcera dels residents ausents, les persones estan a l'estranger i posteriorment doncs, hi ha un període perquè els partits polítics impugnin els resultats electorals. Doncs, bueno, havia passat ja una setmana i mitja, els resultats eren oficials, sí, i bueno, vaig a veure, ja que soc diputat electe, ningú m'havia dit res, vaig al Parlament a veure com és això. I vaig anar al Parlament i sí, sí, per la porta sí, principal del Parlament vaig entrar. I tan tranquil, vaig entrar. I em ve, em ve el, el d'esquadra i em diu, escolta, tu, tu on vas? i clar, no era habitual doncs, que veure un diputat de, de la nostra edat i vaig dir, miri, soc diputat electe i ah, em diu, ah, perdoni, se'm va quadrar vaig dir, això de ser diputat, això eh, sembla que és important I després una altra anècdota que em va passar va ser amb aquest senyor el dia del el 15 de juny de fa un any va haver-hi dels indignats el balseig al Parlament i jo havia quedat amb el senyor Montanyola amb el diputat Montanyola, art de triomf per anar junts, diguem, bueno si, bueno, si entrem junts al Parlament, a veure, ens, a veure Bueno, eh, això del de, companyerisme, no? Llavors, jo vaig anar amb, metro i vaig parar a plaça a Catalunya i la plaça Catalunya, a plaça a Catalunya, als de Triomf, vaig anar caminant. Doncs bé, aquell trajecte fins a trobar-me a la l'ANA i caminant des de la plaça de Catalunya fins a Ars de Triomf, un indignat em va venir i va dir «Oye, ves con cuidado, con el contraje por aquí, que van a pensar que eres diputado y te van a dar». I jo, moltes, moltes gràcies pel consell, tindré en compte... Tant. No? Perquè, per tant, no és habitual veure eh, gent jove doncs, menor de 30 anys al Parlament. De fet, la mitjana és de 45 anys i nosaltres doncs, tenim 26, 26, 28. Per tant, som relativament més joves que la mitjana d'edat dels diputats del Parlament. En quant als diputats, ara mateix doncs, hi, ha un, hi ha una situació doncs, de, de, de dubtes, posa dubte el paper del diputat. Primer, no conec sistema millor que la democràcia qui me'l digui, doncs que me l'expliqui i si hi ha un sistema millor que la democràcia doncs el podem aplicar. I tampoc conec la democràcia perfecta. Ja sí, bueno, si en aquest... Ja està reconegut en algun lloc la democràcia perfecta? Jo que sàpiga no està reconeguda, perquè si no tots aniríem en aquella democràcia que és perfecta. Per tant, tenim un sistema que no, tampoc no hem de dir és que ja és dolent de per si, per ser nostre, no. És que molts cops no, sempre volem tenir lo els altres. Nosaltres també tenim el nostre sistema i el nostre sistema té unes garanties que altres sistemes no tenen. I després vull posar una cosa de relleu perquè últimament doncs, m'ho diuen molt i això... Els diputats no tenim pensió vitalícia. Cap diputat té pensió vitalícia. Perquè que hi ha una... Home, tu tens pensió vitalícia. No, cap diputat té pensió vitalícia. Això és una mita que s'ha creat i és mentida. Per tant, posar aquestes coses de relleu crec que és important. En quant al... al tema de la nostra democràcia. Si aquest senyor, el senyor Aragonès, el senyor Montañola i jo, podem estar en el Parlament de Catalunya, avui representant a, a, el poble de Catalunya i 100 persones menors de 30 anys, que crec que és positiu, molts cops ens diuen la gent és molt jove per ser diputat. Si, potser sí o potser no. Nosaltres no som membres d'un govern. Represent... Els diputats representen a la societat. Els diputats doncs, legislem, però no som els membres del govern. Jo entenc que una persona de, 20... de menor de 30 anys potser no hauria de ser membre d'un govern. Fet, no hi ha cap membre de, de cap govern autonòmic a Espanya, ni al conjunt d'Espanya, ni, ni al món d'un país desenvolupat que tingui menys de 30 anys. Per a la representació política, que els representants del poble siguin, i hagi menors de 30 anys, home, a mi em sembla que és positiu perquè la societat, una part important de la societat, té menys de 30 anys. Per tant, em sembla raonable que hi hagi joves menors de 30 anys al Parlament. I això perquè és possible? És possible perquè hi ha, un, hi ha el sistema actual de partits, hi el sistema actual de llistes. En una llista de districte únic, doncs molt, molt difícilment doncs hi hauria diputats joves i molt difícilment hi hauria diputats de classe mitja. I és molt fàcil en els Estats Units, on tots els diputats doncs, tenen un nivell de renda i un, i un, patrocini darrere i uns sponsors que aquí seria doncs, molt complicat. Després, la, la proporcionalitat. El que no pot ser doncs, és que hi hagi sistemes un sistema electoral on el 49% pot votar, si hi ha dos candidats a una circunscripció a un districte, el 49% vota un candidat i l'altre candidat té el 50 per, 51%, que el 49% és quedi sense representar a la cambra parlamentària em sembla doncs, un sistema que té un defecte important. Per tant, jo crec en la proporcionalitat i crec que, que és bo que tothom pugui tenir el seu representant amb un mínim percentatge d'accés, evidentment, doncs pugui sentir-se representat en el Parlament de Catalunya, en qualsevol Parlament. En quant al, al, al par Parlament, bueno, el... jo crec que les, la funció dels diputats, evidentment que s'hauria de modificar algunes coses, i jo, jo estic convençut que els meus companys diputats, que són de partits diferents, jo soc diputat del Partit Popular de Catalunya, som d'ideologies diferents, però hi ha temes que els tres possiblement compartirem. Jo, jo de veritat, jo estic orgullós de, del el sistema electoral no és pitjor que cap sistema electoral com es pretén doncs, eh, fer. Jo crec que més, és un sistema que garanteix i que està demostrat històricament els últims 32 anys, ha garantit governs. O sigui, un, al final la democràcia ha de garantir que es pugui governar la societat. I fer una, una, un sistema molt, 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 que sembli molt, molt democràtic on tots la gent, però jo siguin governables, sigui, la necessitat de fer un govern que requereixi de molts partits, amb ideologies dispars i que, i que acabin, doncs, acabi malament, doncs crec que no és positiu. Crec que és bo garantir, garantir, unes, unes majories que puguin governar. I crec que el sistema actual no es permet. Permet un, un accés de tota la societat, que persones menors de 30 anys, com és el fet, doncs, puguin ser diputats. A l'Assemblea Nacional Francesa, que s'han fet eleccions ara, de 500, que hi ha 600 diputats, hi haurà una persona menor de 30 anys cosa que en el Parlament de Catalunya de 135 n'hi ha 3 i crec que per als que són menors, per als que són persones joves, doncs crec que és positiu que hi pugui haver una representació més elevada a la nostra, de la nostra generació. En totes les coses, nosaltres aportem, jo crec, aire fresc, em aportem doncs, la, una sensibilitat, una empatia envers la, nostra, envers la nostra generació, nosaltres coneixem el que està passant a la nostra generació, cosa una persona d'una doncs, altra edat, evidentment, coneix millor la seva generació, però no la nostra, però de totes maneres tampoc crec i crec que ho hem de posar, jo poso una evidència i poso sobre la taula, jo no hi crec amb les quotes estrictament. És a dir, la democràcia espanyola ha demostrat un canvi... Fins ara, a la democràcia espanyola, tots els presidents del govern sempre havien estat 10 anys més joves que l'anterior. Adolfo Suárez, quan esquir, Felipe González era 10 anys més jove que Adolfo Suárez. Eh, Felipe González era 10 anys més jove que Adolfo Suárez. Aznar era 10 anys més jove que González. Zapatero, 10 anys més jove que Aznar aquestes eleccions, les últimes generals, van ser la primera vegada que els dos, els dos candidats a la presència del govern amb més possibilitats eren 10 anys més grans que l'anterior. Tant el Cedo Pérez Rubalcaba com l'Enol Rajoy eren deu anys més gran que l'anterior. Per tant, no crec estrictament amb la, Cal pel fet doncs, de, que hi hagi d'haver una quota de tants de joves, de, tants de persones de tal, de tal sexe, de tantes persones de tal altra, crec que hi ha d'haver doncs, buscar el mèrit i buscar que hi estiguin doncs, els millors, els que puguin representar millor la societat, que no cal que el que representi millor la societat tingui que tenir les determinades característiques. Qualsevol pot representar bé la societat si, el que, doncs, si, ho fa, si, ho, si es prepara i si busca doncs, si sí, això és un bon altaveu en el Parlament, que al final és la representació de la societat envers els, els ciutadans que representa. Després crec que és important, i jo no estic en compte de l'actual circunscripcions actuals. Molta gent diu que hem de fer districtes petits. Jo no vull eh, que el Parlament de Catalunya sigui és una espècie de regidors o de consells, comar comarcals. Jo no vull, per exemple, i, i això em va passar, jo, jo ara estic visquent a l'esquerra de l'Eixample i, i han posat un par de bombers allà. No? Hi ha, hi ha bons, bueno, hi ha molts, molts, moltes pancartes en molts pisos que diuen no, no, volem, no volem el parc de bombers. Aquests que diuen no volem el parc de bombers són els primers que si demà hi ha un incendi volen, en, el seu, en el seu edifici volen que vinguin els bombers al primer, tot, el primer minut, però no volen el parc de bombers. Si hi hagués un diputat de districte, possiblement aquell diputat de districte per aconseguir els sufragis d'aquell districte doncs estaria en contra del parc de bombers. Sabem que un parc de bombers és necessari, i que algun lloc ha de ser d'ubicar. Per tant, jo vull diputats que tinguin una, una zona territorial on, on estiguin representats, però que també pensin en el conjunt i pensin en Catalunya, perquè si no, doncs no seria el Parlament de Catalunya. Jo vull diputats que pensin en el conjunt i el que és bo pel conjunt. I, i en aquest sentit crec que el, que el nostre sistema permet això, d'una inscripció territorial determinada, evidentment no és el mateix ser diputat a Lleida que ser diputat a, la, a Barcelona, però que sobretot busqui que el diputat no pensi estrictament en els seus votants al seu territori i en els seus sufragis i, i, i estigui en compte d'alguna cosa que pugui ser bo pel, pel conjunt perquè li, li no afavoreix estrictament en el seu territori. Per tant, crec, crec, que, crec que també és un altre argument a favor del sistema electoral que tenim, que, que no és el millor del món, perquè no està definit quin és el millor sistema electoral del món, però que tampoc crec que sigui el pitjor ni que, que sigui més dolent que altres. I en quant al paper dels diputats actualment a la cambra, jo plantejo, i així ho, ho estic intentant impulsar com a diputat, diferents iniciatives que crec que podrien doncs, millorar la imatge i la relació nostra envers els, els, nostres, els nostres representats, els ciutadans de Catalunya. Primer, crec que és important que els, els diputats tinguem una oficina parlamentària on es pugui dirigir qualsevol ciutadà. I jo així ho vaig fer el 9 de gener del 2011, eh, inspirat en els diputats de districte del Regne Unit i del Quebec, vaig eh, doncs jo de, de 15.30 a 19.30 19 cada dilluns al Parlament de Catalunya qualsevol ciutadà a través del meu blog em pot demanar hora i pot venir-me doncs, a expressar qualsevol demanda ciutadana, qualsevol queixa, comentar qualsevol tema i, i, i estic tenint bastantes visites continuament cada dilluns. Per tant, crec que és important que els diputats, els que siguin de la província de Barcelona de Barcelona Ciutat, estiguin doncs, el poder d'utilitzar la seu del Parlament de Catalunya i els altres doncs, els seus, dels seus partits en el territori, però crec que és important que hi hagi un format, i que això hauria de ser inclús hauria de ser un codi de, del diputat on, pràcticament, on, hi hagués l'obligació que cada diputat hagués de, de, de tenir una oficina o unes hores destinades només a escoltar ciutadans i interactuar amb ells i a poder doncs, trobar iniciatives i d'aquesta forma doncs, portar a terme la seva activitat parlamentària. Crec que és important que hi hagi un codi o, no, o, o l'obligació que si tu et dirigeixes a un diputat, envies una carta, el diputat estigui obligat a contestar en un període de temps, que no pugui haver un silenci, no, com es diria, silenci administratiu, no, però silenci del diputat de no, de no contestar. Per tant, crec que ha un bon període, doncs vostè li envia una carta, doncs en, en 30 dies vostè ha de rebre una resposta d'aquell diputat. Per tant, crec que això és important i ho hem d'impulsar. I ja, puc dir que aquests dos diputats, que jo són de partits diferents, jo els conec i l'activitat parlamentària que fan, doncs estic convençut que això ho compartim perquè entre ells, ells són els més actius com a diputats i estic convençut que, que estarien d'acord, de fet ho estan fent, ells tenen en el diputat de, del Mares, els dos són diputats del Maresme i els dos jo sé que, que representen, ben, tinc constància en els seus ciutadans i es dirigeixen a ell, ells i ells es poden rebre, es poden, es poden anar a visitar, però crec que és important que tota la cambra tingui aquest còdig, no? aquest, aquesta necessitat de fer això. És important que els diputats es fiscalitzin, que se sàpiga la productivitat dels diputats, que se sàpiga doncs els diputats quantes preguntes escrites fan quantes interpel·lacions fan, també tenir en compte la, la, que si és un diputat de govern o no, no, evidentment que el senyor Gregi Montaner no té les mateixes possibilitats que nosaltres, però sí que és important que el ciutadà en unes circumstàncies similars de diputat d'oposició pugui saber quina és la productivitat del seu diputat, què fa el seu diputat i que quedi un registre que cada tres mesos o cada sis mesos o cada any es pugui, es pugui veure un, un quadre on es pugui saber les iniciatives que ha fet. Crec que és important que els diputats en el, grup del Parlament de Catalunya publiquin la seva agenda. És important que els representats puguin saber on va el diputat, què farà el diputat aquell dia i puguin doncs, fiscalitzar quin és el seu paper. Per tant, crec que també hi hauria de ser una altra, una altra mesura eh, que es publiqui l'agenda del diputat diàriament i que enviï l'agenda setmanalment o diàriament en el, en web del Parlament de Catalunya i els ciutadans, els seus representats, doncs, els seus votants puguin veure exactament on va. Per tant, jo crec que el nostre sistema actual crec que no és tan dolent com alguns pretenen pintar-lo contínuament, Crec que hi ha molts mites que hi ha ficats sobre el nostre sistema que no, són, no, no corresponen a la realitat i crec que hi ha molts aspectes que poden millorar el nostre sistema sense necessitat de modificar-lo al 100%. I en aquest sentit, doncs, eh, bueno, el, crec que el, bueno, hi aspecte ha aspectes a millorar, com he explicat, ja penso idees que possiblement doncs, algú les tingui, crec que és important que es puguin impulsar. I en aquest sentit, doncs, jo com a també president d'unes joventuts polítiques, en aquest cas les noves generacions del Partit Popular, doncs eh, crec que és representar crec que és important i torno a aquest alarmant al principi i aquí comparteixo el que ha dit el, el diputat Montanyola crec que que el fet doncs, que la, la societat, els joves de la societat puguem tenir representants i puguin els, els joves de, la, de Catalunya, en aquest cas, doncs sentir-se representats al Parlament de Catalunya i tenir algunes persones que comparteixen generació i que, per tant, doncs, en certa manera han compartit problemes i, i estan en relació amb persones que comparteixen els mateixos problemes, crec que és positiu i sense quotes. I crec, doncs, bueno, obrir-me doncs, a les preguntes que vostès facin i agrair-los de nou doncs, que estiguin aquí avui en aquest, en aquest acte. Moltes gràcies, diputat Coto. Estem seguint una disciplina britànica en temps. Eh, ara mateix eh, tindrà la paraula el diputat Pere Aragonès i Garcia, licenciat en Dret per la Universitat Oberta de Catalunya. En l'actualitat està realitzant el programa de doctorat en Història Econòmica. Va entrar a militar a la joventut d'Esquerra Republicana de Catalunya l'any 98 i a Esquerra l'any 2000. Des del 99 forma formarà part de la Direcció Nacional de les GERC fins a l'any 2007. L'any 2006 és escollit diputat al Parlament de Catalunya a les llistes d'Esquerra en representació de les GERC. Membre de l'Executiva Nacional d'Esquerra del 2003 al 2010, ha estat secretari nacional de Formació, Moviments Socials i Dinamització Territorial i Partit en Xarxa. A no vos la paraula. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. En primer lloc, agrair a, a l'Ateneu, Acció per la Democràcia, el fet d'haver-nos convidat i especialment també en Guillem i l'Octavi Grau, que en aquestes setmanes doncs, ens han anat preparant i ens han anat doncs, transmetent la importància de, de l'acte d'avui. No? A mi m'agradaria dividir la meva intervenció, que serà mesurada doncs, amb aquesta puntualitat germana oriental en tres parts. Una, unes consideracions generals sobre el debat sobre la llei electoral, la representativitat eh, i aquest allunyament de la política amb els ciutadans, no? aquest tòpic que sentim. En segon lloc, explicar una mica com han fet eh, tant en Roger Montanyola com en José Antonio Coto el meu cas personal, com arribem al Parlament i a partir d'aquí doncs quina relació té això amb la voluntat dels partits polítics de representar a diferents sectors socials, generacionals, etcètera i després com una nova llei electoral podria afectar en això, quins riscos hi ha i quins són doncs, els problemes que podrien sorgir i quines són les oportunitats que hi haurien. No? Per tant, comencem per les consideracions generals. La llei electoral nova podríem dir que és una condició necessària per disminuir aquesta distància entre representants i representats, però crec que no és una condició suficient. I no és una condició suficient perquè avui, més enllà de la necessitat de reformar la llei electoral, que no ha estat reformada perquè hi ha uns incentius actuals que fan que hi hagi incentius a mantenir-la tal com està, per tal dels partits que podrien tenir la clau, independentment de, de les sigles dels partits i de, de quin és el nom d'aquests partits. No? Però si probablement canviéssim el lloc d'Esquerra de, pel de Convergència i Unió, els incentius actuarien igual al, a intentar no modificar aquesta llei. Um, més enllà d'això, uh, avui, uh, des del meu punt, i això és una opinió personal, que no sé si és l'opinió d'Esquerra, però aquí estem en tant que persones i no com a representants de quota de partit, expressaré la meva opinió personal. No? I crec que en aquests moments el principal problema que té la nostra democràcia és que deixi de ser útil als ciutadans, que els ciutadans la el deixin de percebre com a útil. La, dic, la, de, la, la democràcia, el sistema parlamentari, és un instrument per governar la societat que des del punt de vista, crec, que tots els d'aquesta taula té més legitimitat perquè està basada en criteris democràtics, però té el risc de deixar de ser útil. I té el risc de deixar de ser útil perquè avui hi ha molta gent que es qüestiona quina utilitat té la política quan tu esculls un Parlament que està fortament condicionat per unes estructures de la Unió Europea que no són democràtiques, des del meu punt de vista, no tenen els criteris de democràcia que assimilem a un estat democràtic, de democràcia liberal clàssica. Tenim, un... estem fortament condicionats, evidentment, pel nostre passat i per les decisions pressupostàries que hem fet en el passat tot el món occidental, però estem condicionats per uns mercats, unes agències de qualificació que poden canviar la voluntat dels ciutadans. Per tant, aquests elements condicionen fortament la política. I no és una qüestió ideològica, és a dir, el programa... Estic segur que el president del govern espanyol, el senyor Rajoy, amb el que estic a les antípodes, estem en extrems oposats, políticament no pot portar terme terme, no pot prendre les decisions que faria amb el seu programa perquè està condicionat per això. I que són, condicionants, són uns condicionants que en aquests moments estan arribant a uns límits extrems. Hi ha un professor, un economista, que ha definit aquesta situació com en un trilema, no? En què hi ha tres opcions que només dues es poden mantenir alhora. I en aquest trilema hi ha, per una banda, la democràcia, la capacitat de fer polítiques nacionals i la globalització financera. Només en podem, a l'hora d'aquestes tres, diguem-ho així, eh, opcions, només se'n poden tenir dues. O tenim la globalització financera amb democràcia, o tenim la democràcia en polítiques nacionals, capacitat d'autodeterminació nacional, en el sentit de, de decidir doncs, sobre l'Estat, no? el futur, tenir capacitat de decidir un propi Estat sobre els seus ciutadans, amb... i renunciar a la globalització financera, o tenim, com crec que passa ara, globalització financera i democràcies eh, i polítiques nacionals, però amb mancances democràtiques com és el que està passant a la Unió Europea no? per, per mi aquest és el repte principal sense desmereixer la necessitat d'una nova llei electoral que és el que doncs, molts de vosaltres esteu, esteu reclamant i amb raó no? però crec que aquest és el principal perill que tenim ara d'allunyament que doni la sensació que votar no serveix per res i quan votar no serveix per res hi ha altres opcions i de fet a la història del nostre país només hi ha hagut 40 anys de democràcia Real, de veritat, diguem-ho amb cànons eh, d'estàndards de democràcia. No? La resta han estat dictadures, han estat sistemes caciquils, eh, per tant, eh, hi ha altres opcions que poden estar sobre la taula. I, i crec que n'hem de ser conscients. I veurem què passarà a Grècia, però hi ha altres opcions. Que estan sobre la taula. Totes les primaveres arabs ens demostren que hi ha altres opcions que estan sobre la taula. Egipte, després de 40 anys de no votar, al final, la passivitat de la població permetrà que governi la Junta Militar. Amb un equilibri estrany, però, per tant, hem de ser conscients d'això. No? Per aquesta consideració general, crec que aquest és el factor principal que avui ens està produint aquest, uh, aquest allunyament i que hi ha el risc que la democràcia deixi de ser útil. Tornant a la llei electoral, la posició d'Esquerra és coneguda, en el meu cas personal el comparteixo bastant, uns districtes més reduïts, que no siguin la província, que siguin la vegueria, en què s'escollin un mínim de diputats, um, que garantir la proporcionalitat, la pluralitat i la proporcionalitat directa, però també la representació territorial. Són principis que costa de mantenir un equilibri, però crec que, que doncs, tots vostès ja, ja coneixen i si no els hi farem arribar. No? Però tant, aquestes són una mica les meves consideracions generals. Dit això, el meu cas personal, que és una mica el que ens ha portat avui aquí, no? Jo, l'any 2006, amb les eleccions de l'1 de novembre del 2006, sóc escollit diputat al Parlament de Catalunya per Esquerra Republicana i dins per Esquerra Republicana en representació de les joventuts d'Esquerra Republicana de Catalunya. Esquerra Republicana de Catalunya, com cada partit a la seva manera, fa les llistes en funció d'uns criteris. Els candidats a les llistes d'Esquerra Republicana s'escollen per congressos comarcals que escollen uns candidats, i en funció del nombre de militants i d'habitants es fa l'ordre. També hi ha un criteri, diguem-ho així, doncs més genèric d'oportunitat política de si és a la direcció del partit. Per tant, la via d'accés, diguem-ho així, a la condició de diputat o candidat a les llistes per ser diputat, per ser més correctes en el cas d'Esquerra, és la via territorial. Només hi ha una excepció, que són les joventuts del partit, que en funció dels militants que són de les joventuts i del partit alhora, perquè són dues militants diferenciades en el nostre cas, doncs tens uns representants. En funció de que les joventuts hagin estat capaces de fer bona feina, de teixir complicitats al partit, doncs pots també tenir un pes a les llistes, o un número a les llistes, perquè el que importa a les llistes no només és ser-hi, sinó un número amb l'actual sistema, per tant, el número com més petit millor, que vol dir que estàs més amunt. En funció d'això, doncs, pots estar en un lloc de, de sortida o no. Per quines raons, doncs, Esquerra ha, ha optat per això, no?, doncs, no sé quant de temps em queda, però, bueno, en tot cas, eh, perquè tinc el... ah, tinc el... sempre tinc la temptació d'allargar-me en excés. Eh, però, en tot cas, eh, per què s'opta per això? Perquè s'entén que l'aportació de la joventut de les 6 és una aportació positiva, sobretot per dos aspectes. Una és perquè sí que t'aporta una representativitat d'un sector social que difícilment estaria representat si no hi hagués aquest mecanisme. I, en segona, perquè estàs formant gent les joventuts polítiques, més enllà de la tasca de mobilització, d'incidència en l'agenda política, que tots hem intentat, jo quan era dirigent de la GERC intentava fer, i en Roger i en José Antonio intenten fer, ara d'ells que estan al capdavant de les joventuts, dels seus partits, més enllà de la incidència política, és una escola de formació. I necessitem escoles de formació, perquè la democràcia necessita eh, aprendre's, i per tant, els sectors dirigents de la societat, que siguin també sectors dirigents escollits democràticament, com és el nostre cas polític, han d'estar formats. Quatre minuts, perfecte, anirem molt bé, anem, anem bé, anem bé, ho veurem amb puntualitat. Um, per tant, uh, per això s'aposta, no? Per això s'aposta, per tant, per la representativitat, però també per anar formant, per, formant doncs, a nous, nous dirigents. Jo vaig ser escollit diputat l'any 2006, l'any 2010 jo no era el candidat de la joventut d'Esquerra Republicana a les eleccions al Parlament, hi havia la Gemma Lago, que doncs, eh, si hi ha un diputat de la província de Barcelona d'Esquerra que dimiteix, ella seria diputada, perquè es, es va quedar doncs, a, a les portes. amb em... jo era candidat pel Maresme, per tant vaig passar la via territorial. Candidat del Maresme, el candidat més jove del Maresme, perquè doncs, en 2010 acabava de fer 28 anys. No? Candidat més jove, de, probablement dels però com passes? Doncs passes senzillament d'intentar fer la feina ben feta, intentar fer aquesta feina de representativitat, de treballar amb qui també et transmet les necessitats de la teva comarca, que en aquest cas els doncs, partits tenim la xarxa de regidors, que és molt important, i per tant vaig passar a representar el partit. Per tant, jo no soc, que podríem dir, la quota jove d'esquerra a les llistes, no? tot i que a la pràctica doncs, puc aportar una visió de la gent jove doncs, i es noten els temes que, que acabem portant molts de nosaltres relacionats amb, amb polítiques universitàries, etc. No? També jo vull dir una cosa, és a dir, no tots els joves són iguals, per tant, la representació que nosaltres puguem fer de la joventut serà de sectors de la joventut diferents, perquè la joventut no és homogènia, no hi ha una única representació generacional, perquè hi ha interessos contraposats, hi ha diferències ideològiques, del que abans se'n deia i que ara es recupera diferències de classe, d'interessos econòmics, és a dir, que qui són i que, per tant, eh, probablement per ser joves no hem de defensar polítiques més progressistes o polítiques més renovadores, sinó que hi ha tota una sèrie d'altres condicionants. I finalment acabo amb el minut que em, que em deu quedar. Re, eh, aquesta representativitat que ara aporta, aquest plus de tenir uns joves al Parlament, que doncs, eh, és positiu en, el fet, en els dos aspectes, és a dir, amb representat i, i proximitat a un sector social que es pot sentir no representat, i amb el fet de tenir una gent que s'està formant i que s'està preparant també, eh, això pot quedar tocat en una nova llei electoral en què el 50% dels districtes siguin escollits per diputats uninominals? Jo crec que hi ha diverses respostes. La primera és depèn de què fem amb l'altre 50%. Si fem unes llistes nacionals, llista única, com és el cas, per exemple, d'Escòcia, on hi ha diputats de les joventuts de l'Escotis National Party, que jo n'he conegut, que primer ho van ser per la llista nacional, que té menys mèrit per ells, i després ho van ser per la diputat de districte, no? diputat del seu, seu county. Per tant, eh, depèn de què fem amb l'altre 50%. Una aproximació, doncs mirem els alcaldes de Catalunya i les alcaldesses, si mirem els alcaldes les alcaldes de Catalunya i mirem quines són les seves característiques personals, d'edat, de, de sexe, de classe, d'orientació sexual, raça, és a dir, tots els aspectes que, que, que són visibles, no? diguem-ho així, doncs veurem que doncs la majoria són homes de 40-50 anys, de classe mitjana, mitjana-alta, i on les dones, els joves, Mm, col·lectius eh, més minoritaris són una excepció. I hi ha, hi ha alcaldes joves, hi ha moltes alcaldesses, cada vegada més, però en tot cas encara malauradament avui són una excepció. Per tant, el risc seria aquest. Jo crec que si mirem el pla d'alcaldes ens podríem aproximar què passaria amb aquest 50%. No? I després jo hi veig alguns riscos que apuntava en José Antonio Coto. Una és, en un, a més en el context actual d'allunyament de la política, en què opcions extremes o opcions no tan extremes ideològiques de dret esquerra, eh? sinó opcions allò d'una sola consigna, o antisistema, però que s'aprofiten del sistema, l'estil de partit pirata, un artista, és a dir, la Cori de Reus, eh? és a dir, hi ha molt més risc que sortint. Per tant, també hem de ser conscients d'això. Eh? I el fet que puguem tenir uns diputats segrestats per interessos particulars. Alguns de caràcter territorial, com es deia abans, no, no, allò, no, no, no tinc mai backyard, no, això no ho vull que és el territori, la plataforma pel no qualsevol infraestructura que pot privar d'aquesta visió nacional i després del que algú realment aposti eh, doncs, per col·locar algú que allà defensi els seus, eh, els seus interessos i després el risc de que estiguem massa pendents dels mitjans de comunicació, per tant de la immediatesa, per tant creem incentius per renunciar a la visió a mig termini que ha de tenir tothom qui estigui en un àmbit de decisió i de direcció pública. No? Per tant, són, no són peròs que invaliden la, la proposta, sinó que sóc, crec que són reptes que amb el debat espero que puguem, puguem encarrilar una mica. Gràcies i si m'he excedit amb el temps, demano disculpes. Mínimament. Gràcies, diputat Aragonès. Eh, L'experiència ens diu que aquesta segona ronda són potser el moll de l'os d'aquests de, debats. Llavors, la declaro inaugurada en principi respecten el mateix eh, ordre que teníem en la primera. Bé, una, una sèrie de, de punts eh, derivats segurament de les intervencions d'aquells que m'han precedit a l'ús de la paraula. Va dir dues coses. Primera, eh, llei electoral, nova llei electoral. Diverses premisses. Primera, eh, jo soc militant d'Unió Democràtica de Catalunya, d'Unió de Joves. Unió Democràtica de Catalunya té un model propi, que no l'explicaré ara aquí, del que hauria de ser el sistema electoral de Catalunya i que es basa en aquestes dues variables de representació de diputats electes per un territori i a diputats d'una sola llista, en molts casos similar al que pot ser el model alemany. Però no era això on te volia comentar, sinó en un element que una persona que està aquesta sala em va explicar un dia, i no sé si se'n recorda, però que em va fer pensar, i és molt cert. I em va dir el següent. Diu, a veure, qui té la potestat de canviar una llei electoral? la potestat de canviar una llei electoral bàsicament la té aquell partit qui governa o qui té més escons al Parlament. I que, per tant, amb la llei electoral prèvia ha arribat a, i ha accedit en aquestes quotes de poder. Per tant, difícilment o s'adequa molt als seus interessos o no canviarà la llei electoral. I no ho dic des d'una perspectiva pessimista i ho dic des d'una anàlisi eh, potser més politològic de la situació, sense desmereixer en cap cas la tasca meravellosa que fa Acció per la Democràcia, que crec que és, que és molt interessant, i sobre la qual hem de treballar. Però tenim clara aquesta premissa, que qui té la potestat de fer una nova llei electoral, és a dir, qui té la potestat de canviar les regles del joc, és aquell qui amb les regles del joc vigents ha pogut accedir al govern o diguem-ne a majories àmplies en parlaments. Per tant, atenció. Segona premissa. Primera cosa, malauradament, però som sers humans, que fan els partits polítics a l'hora de plantejar una nova llei electoral és comprar-se, si no la tenen, una calculadora i amb aquesta calculadora analitzar els pros i els contres per a ells mateixos d'aquest nou model que es pugui plantejar. Per tant, aquests dos elements fan tremendament complicat que es pugui esdevenir una realitat aquesta llei electoral. I valgui per, per acabar aquesta, aquest, primer, aquest primer tema el fet de que jo penso particularment que el Parlament de Catalunya és bastant plural en aquest sentit. Tenim set partits polítics representats, sense comptar el diputat no ha escrit la porta. Per tant, Déu-n'hi-do la pluralitat eh, del Parlament. Segon tema que volia fer esment. El tema de joventuts, ho feia, en parlava abans el Pere, i formes d'accés a les institucions. Deia el, el company Aragonès, diu, s'han de teixir complicitats amb els partits per tal que aquests partits ens donin la possibilitat d'anar a les seves llistes, perquè quan anem a les llistes, en el meu cas anava per Convergència i Unió, o Sant Antoni Cotonava al Partit Popular, Pere Agonès per Esquerra Republicana. Però atenció, perquè teixir complicitats en molts casos pot derivar en una dependència que ens pugui fer renunciar a allò que com a joventuts defensem. I aquesta, aquesta situació d'equilibri, en molts casos, és delicada i ens porta a situacions que sovint no, no són desitjables, en el sentit de que, en el meu cas particular, o en el cas del Pere, quan hi ha portaveu nacional, o el José Antonio Gota com a president, segurament la nostra militància i les nostre, els nostres militants de base de les joventuts ens reclamen una sèrie de polítiques o d'accions que nosaltres sabem que, un, per dependència del partit que ens ha posat a les llistes, i dos, per disciplina de grup parlamentari, perquè això és molt important, eh, diferenciar-nos és tremendament complicat, no? Per tant, aquest element el que fa és que la presència d'aquests joves en les llistes electorals i després en el Parlament com a diputats, en molts casos es de més simbòlic que no pas real en quant a diferenciació de la tasca política que realitzem allà, perquè no ens enganyem, som esclaus, en perdó de l'expressió, d'una dinàmica de grup parlamentari que li és bastant igual si de 62 diputats n'hi ha un o dos que representen a les joventuts i que, per tant, no ens permet, més enllà del debat propi del, del propi grup parlamentari, donar o tirar endavant les nostres tesis. Més encara, més encara, quan és el cas del partit que està al govern i que, per tant, té molt poques possibilitats de tirar endavant iniciatives parlamentàries. No? Per tant, aquests elements què fan? que aquesta representació jove que nosaltres defensem i que creiem necessària perquè la societat és heterogènia i a la societat hi ha gent jove i nosaltres creiem que els joves han d'estar representats, fan que la veritat és que quan aquests joves hi són, el fet de ser representants de les seves joventuts i dels joves en general es dilueixi o es compliqui molt. I posaré un exemple d'això. Quan un és diputat per la seva comarca, si és un diputat d'oposició, el que fa és envair a propostes de resolució mocions, interpel·lacions al govern, etc., a fer accions parlamentàries, en definitiva, per tal de defensar una sèrie d'interessos del seu territori. Legítimament, i és la seva tasca. Però el diputat del govern no ho pot fer. Però què pot fer el diputat del govern de la comarca, ara podem posar, del Maresme, del Vallès Occidental, o del Segrià, és igual. Doncs va, els actes, i ha els, eh, els esdeveniments socials, que es donen a la seva comarca. Va a les festes majors, està a tots els pregons, va als sopars populars, va a les arrossades, va a les caminades, etc etc etc. I per tant, els ciutadans d'aquest territori poden contrastar si aquest diputat que els hi pot o no caure bé és present al territori, no és present, els hi és d'utilitat, no els hi és d'utilitat. Clar, en el cas de la gent jove, com ho fem això? Perquè en el meu cas particular no tinc inscripció territorial la tinc perquè el meu grup parlamentari me la demana, però el meu partit no me l'exigeix. No sé si m'explico. Per tant, quina és la fórmula, quin és el mecanisme de comptability que un servidor té sobre aquells qui es representa? Com ho fem, això? Com es troba? Perquè si el diputat de la comarca, el diputat adscrip... amb adscripció no territorial, però en definitiva sí territorial, pot anar a les festes majors, pot anar a, a segons quines activitats socials que es duguin a terme, on va el diputat jove? Al Sónar? Al Primavera Sound? Sense. Perquè la majoria de la gent... Acabo. La majoria de la gent jove fa això. I, i sí, i ho intentem. Què fem? Home, evidentment anem a les universitats, ens intentem reunir en col·lectius, però també ho fem això. I forma part de la nostra tasca. Però no ho podem fer com a diputats. Ho podem fer com a representants polítics infiltrats, per dir d'alguna manera, en la ciutadania per tal de palpar que és allò que la gent jove li preocupa, que és allò que la gent jove li molesta, que és allò amb el que podem servir la gent jove. Però en essència, la, la comptability o la fórmula de, de donar a nosaltres o de rendir comptes cap a aquells de qui volem ser representants és molt i molt i molt complicada, moltíssim. I només es pot, diguem-ne, esdevenir o es pot palpar a partir de mecanismes novedosos basats en les tecnologies que poden fer veure o ensenyar que duem a terme una tasca. Però en qualsevol cas és molt difícil i per tant la presència, i acabo, dels joves certament és simbòlica, és necessària, prestigia les llistes dels partits en molts casos, però la tasca parlamentària com a joves o com a lobby jove costa de fer. Val a dir que en aquesta legislatura sí que és cert que amb el diputat Pere Agonès, diputat Coto, el diputat Gerard Figueres, Maria Sencerri, Juan Milian, Joan Güell, que som, diguem-ne, la fornada jove del Parlament, procurem a vegades doncs, xerrar i veure què podem fer, no? però els mecanismes o diguem-ne l'encursetament de l'estructura parlamentària no ens permet eh, fer aquest lobby que realment doncs, podríem o voldríem, podríem fer. Bé, doncs... aquest torn serà de set minuts. Ajustar-me al màxim. Gràcies. En eh, primer lloc, eh, i sí que vull, tot i que amb el senyor Pere Aragonès, amb la diputat Aragonès, estem a les antípodes, eh, vull posar a una cosa que ja ha dit. El... Algú sap aquí com, com és el procés d'elecció de Mario Draghi, president del Banc Central Europeu? Qui, qui decideix quin és el tipus d'interès de referència als estats que després serà el tipus d'interès de l'Euríbor que parem les hipoteques? Algú sap eh, com serà aquest home? O, o Van Rompuy, president del Consell Europeu, Algú pot explicar el procés d'elecció de del senyor Vázquez-Gompuy o de la senyora Christine Lagarde, eh, directora genent del Fons Monetari Internacional i aquesta gent pren moltes decisions que ens afecten. Per tant, eh, jo crec que efectivament hi hauria d'haver una reflexió conjunta de tots els ciutadans de les Nacions Unides. Per exemple, té sentit que avui hi hagi cinc països que tinguin dret a vet en el Consell de Seguretat de les Nacions Unides? Des del meu punt de vista, no. Per tant, hi ha molts aspectes en l'àmbit internacional que s'han fet unes estructures endogàmiques que penen moltes decisions i que no són democràtiques i que no el que vol el ciutadà i que ens afecten molt, i que afecten efectivament els governs i, i que afecten la nostra societat. Per tant, crec que aquesta reflexió és important, la comparteixo i que la compartim els tres i, i els invito a vostès doncs, a, a compartir-la i a debatre sobre aquest tema i la necessitat de, que unes institucions tan importants que ens afecten d'aquesta tota, manera, doncs eh, com repensar-les per fer-les eh, més útils i sobretot més empàtiques i més sensibles a la realitat i a la voluntat dels ciutadans. En quant a la llei electoral, en quant als districtes, primer, clar, Catalunya territorialment veiem com és, no? Eh, Barcelona té, de primer 5 milions i pico d'habitants i la resta de Catalunya, doncs, 2 milions i pico. Per tant, Clar, fer un fer 68 districtes hauries de fer uns districtes doncs molt petits a l'àrea metropolitana i molt molt grans a, la, a les zones eh fora de l'àrea de, de Barcelona perquè clar si no hi hauria una gran diferència entre número, un vot no val, valdria molt menys un vot a la ciutat de Barcelona o a l'àrea de Barcelona que no pas a qualsevol com sempre a l'Lurgell. Per tant, és important doncs ates el nostre mapa de, distribució de la població eh, és difícil doncs, elaborar una, uns districtes adequats que permetin doncs, mantenir en certa manera la, la proporcionalitat. Pensem que a dia d'avui hi ha hagut en l'actual sistema actual català dos anomalies que són molt evidents, que és any 1999 i any 2003. En aquests dos anys el partit que guanya les eleccions amb vots perd les eleccions en escons. El Partit Socialista de Catalunya, l'any 1999, va guanyar amb vots les eleccions, però en canvi va perdre en escons. I el mateix li va passar a l'any 2003. Per tant, clar, que un partit que guanya les eleccions amb vots, que es té més sufragis, tingui menys diputats, doncs home, mmm, algo falla en aquest sistema. Per tant, atès l'atomització del vot a Catalunya i que, que una situació tan flagrant, home, no és desitjable que es produeixi, hem d'anar en compte quan eh, doncs encara fragmentem més el, les circunscripcions perquè que ens pot portar a situacions encara doncs, de, de més, eh, de, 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 de situacions aquestes poc desitjades i que, i que no es responen a la realitat dels sufragis i que el que sent el, diput, el votant d'una determinada zona és que el seu vot val menys que un altre ciutadà, quan al final doncs, l'IRPF el, el tipus impositiu és el mateix per ciutadà de la zona on el seu vot val menys que de la zona on el seu vot val més. Per tant, això crec que és un altre punt a reflexionar. Crec que és bo que el Parlament de Catalunya necessiti, gràcies a l'Estatut del 1979 i que es, va, es va tornar a votar l'Estatut de l'any 2006, que és que es necessitin dos terços de la cambra per poder, eh, per poder doncs, eh, fer un sistema electoral, perquè si no, doncs, efectivament, la majoria parlamentària d'un determinat grup podria fer un sistema electoral ad hoc, el que doncs, perjudicaria la resta, com ha succeït en algunes altres comunitats autònomes d'Espanya, on el partit guanyador va fer un sistema electoral que pràcticament feia impossible doncs, al govern eh, d'un altre partit. Per tant, crec que això també és un altre tema a reflexionar, que és positiu i, i evidentment, doncs, com necessita del consens de dos terços de la cambra, crec que, que, que és desitjable si pot arribar a ser més del dos, de dos terços, si pot arribar al 80% millor que el 66% i si pot arribar al 90% millor que el 80%, però crec que és bo que hi hagi una, una necessària majoria que no permeti que uns canvi el sistema electoral per tal doncs, de fer pràcticament impossible l'entrada del govern d'un altre partit, atès que la democràcia una de les coses positives que té és l'alternància política, és que no sempre governin els mateixos. En quant al... Això que abans us he parlat de, del tema doncs, que no tenim pensions, és així, però hi ha un altre tema que també ens, ens diuen molt, eh, que és... Hi ha dos temes. Primer, el vot del grup parlamentari. Ens diuen, bueno, vostè, vosaltres no, no, no decidiu, no teniu llibertat per votar això mm, no és cert. El, nosaltres primer tenim llibertat per votar, això sí que aquesta llibertat existeix perquè l'acte és d'un, però abans de les, de les, eh, dels plens del Parlament, aquests, tres senyors, aquests dos, dos diputats i jo, tenim una reunió amb el nostre grup parlamentari on jo he arribat a tenir verdaderes discussions amb altres diputats per veure què decidim. Nosaltres ens presentem amb un mateix projecte polític, amb un mateix programa electoral. Per tant, imaginem que a cada votació doncs, eh, hi haguessin uns quants del mateix grup parlamentari, uns de color verd, uns de color groc i uns de color vermell. El votant diria, bueno, jo què he votat? O sigui, és què és que em diuen? Mm? O sí, sigui, home, volen representar tothom. I clar, tenen uns quants uns, quants els altres, no. Crec que és important que, ha, que es vegi, home, si votes a un partit polític, és lògic primer que els diputats d'aquell grup doncs, comparteixin el programa electoral i, val, ja, d'acord. I crec que, crec que aquest és un altre tema doncs, fonamental que, que, doncs, que, bueno, que, que, no és cert això, sinó que nosaltres doncs, tenim, primer, compartim un programa electoral, per tant anem junts a una llista electoral, és normal que en molts temes coincidim i en alguns temes concrets molt limitats, molt determinats, doncs, potser discapem, intentem arribar a un acord en la posició de vot i si no, doncs, a vegades inclús s'ha produït que algun diputat eh, s'ha sortit tot al marge de la llista de, la de partits polítics i això ha succeït també a Catalunya històricament. I després un altre tema que surt molt i diré molt ràpid, eh, per què no menys diputats? Diu tothom, diu, oh, podeu fer la mateixa, treballa amb menys, o molts menys. El, el, el Parlament, primer és la caixa, i això ho comparteixo amb la Roger Montanyó, el Parlament és la caixa de resonància dels, partits de l'oposició. El govern, el govern entre el Consell Executiu i fa les regles de premsa i té molta té una presència mediàtica, on mediàticament participa l'oposició és a través del Parlament de Catalunya. I el, i el Parlament té dos, té dos objectius. Primer, és la caixa de resonància i, evidentment, doncs, eh, doncs home, amb, un, un diputat doncs, i, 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 amb dos diputats, o amb tres diputats, un grup parlamentari, doncs tindríem moltes dificultats per anar a arribar a tot el territori i poder portar a terme el seu missatge, però també és important que l'oposició, els partits polítics, vagin creant l'alternativa de govern. És a dir, has d'anar creant quadres que quan arribis al govern que hauràs de tenir doncs, 12 conselleries doncs, no et no trobis sense ningú. Sinó, I això significa també un Parlament amb una certa estructura on els partits de l'oposició eh, doncs, puguin participar. Els parlaments són, on eh, estil Venezuela, on l'oposició no té, no està molt limitada, en subvencions, amb, no, té, no té eines per actuar, doncs el que fa és que la, sigui molt complicat per aquell, per aquell partit poder eh, poder doncs, actuar i poder formar una alternativa de govern. Per tant, també té, té, té aquesta funció. I ja per últim, i ja amb 30 segons, eh, és important que els joves, doncs, parlem dels temes dels joves, però no, jo estic en contra que el jove només pugui parlar en el Parlament de Catalunya o o les joventuts polítiques de drogues i oci. Jo crec que els joves també tenim una opinió sobre el Banc Central Europeu, sobre la situació econòmica, sobre el sistema de finançament, sobre el sistema electoral i crec que és bo, doncs, els joves tenim opinió de molts temes i crec que és bo que els diputats joves a la Cambra Catalana, que així ho fem, doncs podem opinar del conjunt d'actualitat política. Gràcies. Molt bé. Gràcies. Gràcies. Eh, jo seré telegràfic. La llei electoral, ara quan s'ha debatut en els darrers dos anys, quan ha sortit la proposta de crear una ponència d'això al Parlament de Catalunya, s'ha presentat com la solució a un problema que no, que no tenia res a veure. O sigui, recordem la darrera vegada en què es va plantejar la ponència de la llei electoral a Catalunya, en què es va crear fins i tot la ponència, i és per un presumpte cas de corrupció que, per cert, que és pretòria, no ha acabat en tal jutjança, -se, però sembla que bastant feble. Per tant, es volia com a antídot a la corrupció. L'antídot a la corrupció no és una nova llei electoral. Un dels elements de la llei electoral, d'aquest sistema de comptability que comentava en Roger, pot afavorir la disminució de la corrupció. Però són temes diferents. Per tant, a vegades es confon, no? És a dir, l'allunyament... Hi ha una cosa que comparteix la manca d'una llei electoral amb altres fenòmens que són causes de l'allunyament entre representants i representats d'aquesta manca d'identificació però que siguin causes d'un mateix problema no vol dir que la solució d'un sigui l'altra no? per tant eh, aquest és un primer element que jo crec que també ens ha de fer reflexionar una mica de com s'ha utilitzat la qüestió de la llei electoral en l'agenda política després el paper dels joves en la política i contestant una mica o, o complementant més que contestant el que comentava en Roger no? és a dir, sobre qui passes comptes un diputat jove o un diputat sectorial. Clar, si tinguéssim... Primer, els diputats es per territoris i crec que la dimensió territorial és l'única en la que es pot fer un cens electoral. Jo crec que seria molt perillós que els joves votessin... O sigui, que hi hagués un cens electoral dividit per edats i que, per tant, seria molt perillós. Hi ha hagut divisions de cens electorals en funció de criteris no territorials de ciutadania que té una de residència no? Ha hagut, però jo no eren sistemes gaire democràtics. No? Per tant, és a dir, al final en qui passem comptes és amb el nostre lector. El nostre lector, els ciutadans del Maresme, jo soc, de fet, dic que soc, jo sempre dic que soc diputat del Maresme, però en realitat soc diputat de la província de Barcelona, que són els que m'han votat. No? Um, els representants del Maresme no els interessen només temes territorials. I com més, i i si, si creéssim districtes uninominals, per exemple, districte Mataró-Argentona, el criteri pel qual voten els ciutadans de Mataró-Argentona no serà només per les rondes de Mataró, no serà només per les platges del Baix Maresme, no serà només pel tema dels peatges, per la mobilitat, per la línia orbital, si parlem de temes estrictament territorials, eh? si no parlaran també doncs, les retallades, el finançament, si són independentistes, si no ho són, la relació amb Espanya si tenen una posició doncs més liberal o més socialdemòcrates i hi ha molts, i aquests elements fan que un diputat encara que sigui territorial o el que es trasllada en un en el elector siguin moltes més coses més enllà dels temes eh territorials, no? Els temes d'assens, per tant, el jove, per molt que el govern de la Generalitat ara fes una gran llei pels joves i un, un programa excel·lent, que és difícil perquè la situació és complicada, però malgrat això fan una cosa extraordinària votaríem per moltes altres qüestions. Jo votaria per moltes altres qüestions. No? A part la gent no té una única raó per, per votar. No? Aquest risc, jo crec que en uns districtes territorials que no responguin a unes comarques o a un cert sentiment de pertinença pot, pot dificultar-ho i també pot dificultar aquesta comptabilitat i aquest rendiment de comptes. No? Una cosa que ho soluciona, les noves tecnologies. Nosaltres tres no sortim mai als mitjans de comunicació i tots tres fem bastanta feina. I sortim, ara que estem estic a l'oposició, ara surto més, perquè t'encarregues alguns temes, i en Constitució també, en Roger li costa més, perquè està al govern, i per tant el protagonisme el teu govern, en el seu partit, i perquè són 62 diputats, quan som 10 doncs toca més per cap, diguem-ho així. Um, però hi ha un avantatge, que són les noves tecnologies, que permeten comunicar amb el teu elector i jo crec que nosaltres tres, les nostres dades, el nostre correu electrònic, el nostre compte de Twitter, de Facebook, LinkedIn, tots aquests serveis socials estan disponibles a la web del Parlament. Per tant, i és la manera com arriba. A la web del Parlament hi ha un formulari per contactar amb els diputats. Jo soc diputat des de fa sis anys, m'han arribat dues peticions per aquest formulari en tota la història. Dues, dirigides a mi, eh? hi ha les genèriques de tots els diputats i les campanyes de mails massius, però aquests a banda. Dues. Ara, cada setmana, via Twitter, via Facebook, me n'arriben desenes d'idees. Moltes coses són neguits i d'altres són propostes. Per tant, bueno, veiem una mica quins són els mecanismes també àgils. Per tant, les noves tecnologies ens ajuden. Uh, després, sobre el teixir complicitats, eh? torno una mica a la intervenció inicial, que necessiten les joventuts a dins del partit per també doncs, poder tenir influència. Jo crec que hi ha uns límits, i el límit és els principis uh, polítics. No? I, I és complicat eh? l'equilibri. I també nosaltres hem de fer un esforç perquè jo vaig ser diputat amb 24 anys, em sembla que és més o menys la data en què vosaltres també doncs heu estat diputats. No? Això t'impedeix fer una carrera professional. L'inici de la carrera professional que haguessin fet cadascú de nosaltres l'hem posposat. Això et resta independència o perspectives d'independència econòmica en un futur quan deixis la política, perquè això és d'entrada i de sortida. No sé que us hi vull quedar, jo no m'hi vull quedar sempre. Per tant, has de fer un plus d'esforç per això doncs, eh, de fet tots tres estem estudiant altres titulacions a part de les que tenim, un esforç per estar preparat per gaudir d'aquesta independència personal que permetin el temps en què digui el partit has de votar una cosa que és contrari al teu, al teu posicionament ideològic més profund i mira, passeu bé i aquí, i aquí us quedeu, no? O on presento un altre partit, o on creu un, o això, no? Però en tot cas, el principal que seria, que crec que optaríem nosaltres tres, eh, ho pots fer si tens independència i si has pogut construir una mica aquestes alternatives. No? I finalment acabo amb... Jo crec que hi ha un tema essencial darrere de tot això i és augmentar l'educació política dels ciutadans. Molta gent no vol participar als assumptes públics, vol que li portin i que funcioni. Si no funciona, llavors es queixa, s'indigna... No estic dient que els indicats no tinguin voluntat de participar política, precisament la tenen, molts d'ells, no? Però hi ha un punt que és, escolti, a mi no em vinguin problemes, vostè m'ho gestiona i porto... És a dir, una mica una idea de client. Crec que hem de passar una mica d'aquesta idea de client que tenim ara respecte de les administracions públiques a la idea de ciutadans i, per tant, participar dels assumptes públics. Si no, si no hi ha una educació política en el sentit de participar dels assumptes públics, la proximitat dels, dels, dels diputats amb els electors en districtes més petits, que requereix, evidentment, que la gent estigui més informada, requereix que el que informa, informi correctament, i, per tant, estigui disposat a rebre, també, i el que l'informen estigui disposat a ser informat. I hi ha molta gent que no vol ser informada, si les coses no va bé, llavors ja es queixa. Però en tot cas, no, no hi ha la voluntat de participar. S'ha perdut aquesta noció de ciutadania i l'hem sortit per uns clients dels serveis públics. Per tant, crec que totes les propostes com la que vosaltres esteu eh, impulsant, però també les altres que han de reduir aquest allunyament entre representants i representats, aquesta, més que allunyament, manca d'identificació. No, no, no representen, no? Que, deien, no? que alguna vegada hem sentit, crec que requereix d'aquesta educació de ciutadania, no de l'assignatura, eh? sinó d'educar-nos com a ciutadans, interessar-nos pels assumptes públics. No? Això és un mecanisme de control. I ara hi ha una capacitat d'accés a la informació per part de qualsevol... Davant d'un ordinador i amb el Google, és la principal eina de treball que jo faig servir per fer propostes, no? però hi ha una capacitat d'informació i de control, perquè això que deien Roger de les iniciatives, no, perdó, deien Roger Antoni, sembla, de les iniciatives i les apel·lacions, es pot consultar ara a la web del Parlament. S'ha de fer més fàcil i més accessible, eh? perquè ara has de passar per tot uns, uns, unes bases de dades que, que, que fins i tot a nosaltres és a dir, has d'estar una mica entrenat eh? per fer-la servir, però es pot accedir. I en tens algun que et diu, escolta, però vostè va dir fa tres mesos en una comissió perquè jo he llegit l'acte, va dir no sé què. I dius, ostres, mare de Déu, em controlen doncs pues en controla molt i això està bé. Però crec que hem d'avançar que cap... aquesta idea, eh? és a dir, no som clients dels polítics ni de la gent que ens representa, som ciutadans. Si això no hi és, podrem tenir les formes, fins i tot legals, d'una llei que sigui la més democràtica del món, la més pròxima al món, però fallarà per una qüestió material, que és que no... la gent no voldrà participar. Llavors és quan venen les perversions que crec que tots hem, hem posat l'alerta, eh? Bé, hem un pèl justos de temps com sempre però en tot cas eh, prescindiríem avui una mica de la fila zero <coughs> bàsicament per culpa meva perquè vinc com a substitut i no li he preparat prou i passaríem directament en teoria acaba això a les 9 a preguntes del públic llavors si en tenim una caramba, Déu-n'hi-do doncs potser passarem una mica de les 9 Jo? Vinga, moltes gràcies, molt breument. En primer lloc, felicitar la idea del cicle, d'aquesta taula, d'aquests ponents, que m'han semblat molt interessants tots tres, també la ironia britànica del moderador, que ho fa sempre molt bé, per tant, felicitats. Una pregunta. A veure, vist una mica des de fora, a vegades es té una mica la sensació, des de fora d'un Parlament, que una de les moltes coses que allunyen a la ciutadania de la classe política és que potser a vegades la majoria de parlamentaris, doneu massa la sensació, que no dic que no sigui en part injusta, de ser més funcionaris d'una estructura dins de la ciutadania que no pas ciutadans que a més a més sou diputats. Aleshores, com creieu que es podria aconseguir, perquè s'ha parlat abans de la importància que és clar, estar bé amb els teus partits i també de la importància que té que estar a l'hora de confegir les llistes és millor estar al número 8 que al número 17 perquè segurament ja no sortiràs. Aleshores, això al final allunya bastant el ciutadà perquè dona la impressió que els diputats són simples engranatges, simples botons, ja sé que no és ben bé així, a l'hora de, de votar. Fa pocs dies, si no vaig errat, un diputat del Parlament de les Illes ha estat expedientat i no sé si serà foragitat de la seva formació partidària per de, haver defensat la llengua de la seva mare. És un cas una mica específic, no? Però, clar, això crec que hi ha un senador del mateix partit que està punt o ha, o ha trencat la disciplina de vot eh, en relació al tema dels miners d'Astúries. Són casos, són casos. La disciplina de vot és molt important, jo no dic que s'hagi d'anar en un sistema a l'americana, eh, perquè això és molt més complicat, però el Parlament britànic, posem per cas, hi ha diputats que voten a vegades, en algun cas important, com el cas de la pena de mort, han trencat disciplines de vot. Com es podria fer, és la pregunta, per aconseguir que les discrepàncies dins dels grups de parlamentaris no siguin castigades? Agruparem un parell de preguntes. Uh, sí, gràcies. M'ha agradat molt la, la franquesa en què uh, ens, ens heu parlat uh, avui. I, i de vegades inclús l'especificitat amb la que heu fet, perquè això allò ens permet fer preguntes molt específiques o fer comentaris molt específics. Eh, a a l'exemple sobre la qüestió de representativitat dels diputats, ha sigut, o els tres ho heu mencionat en certa manera, un per admetre que hi ha problemes eh, a vegades dintre del partit, com ha dit molt bé el, el, el Roger, eh, i altres perquè ha donat exemples específics. Si un ciutadà no volen fer un parc de bombers, doncs llavors potser és una mala idea. Però qui té les millors idees? Els diputats? O és que tenen una veu de Déu que els hi diu quina és la veritat? I en el mateix context, què és pitjor el que una persona o uns votants quedin controlats per grups d'interessos, o que estiguin controlats els diputats estiguin controlats per interessos eh, econòmics o financers o caciquistes o que estiguin controlats pel secretari general d'un partit que ja pel nom mateix ja sona com la Unió Soviètica, per començar. Eh? L'altre, i m'alegro molt, de, com deia el senyor Coto, del treball que feu els tres per informar la gent i perquè hi hagi donat mitjans de fiscalitzar. El problema que no és el mateix fiscalitzar que accountability, perquè al final, si sereu reelectes o no, no té res a veure amb la gent, té a veure amb que el partit estigui content de la feina que heu fet. És a dir que eh, aquest tema de fiscalitzar, que sembla molt bonic, que s'ha de molta informació, eh, té clarament un problema, eh, que és el, el tema de la representativitat dels partits, i el tema, òbviament, dels districtes més petits, com, com definia el Pere Aragonès. I acabo eh, eh, només recordant el, els tres o els dos, que encara que jo també estic d'acord amb la falta de democràcia eh, d'aquests mitjans europeus que n'estan eh, condicionant avui dia, Només recordar-los que quan Espanya i Catalunya va rebre 120.000 milions d'euros ningú es va queixar de la falta de representativitat i de la falta de democràcia de la Unió Europea. Bé, gràcies. Eh, farem aquestes dues intervencions primer davant de la taula i després hi ha quatre que he calculat, una, dues, tres, tres intervencions per després. Gràcies. Si voleu començo, jo. seré molt breu. Eh? Um, crec que les dues reflexions pregunta van a la mateixa línia i és el pes excessiu dels aparells de partit en la tasca dels diputats i que això perverteix la feina de representativitat, de situar problemes i solucions en l'agenda política, no? en l'agenda parlamentària i per tant intentar solucionar-los. Jo sobre la disciplina de vot i això... Sí, tinc una, una mentalitat que el grup parlamentari, com a mínim el meu, i crec que tots, eh, treballem en equip i ens dividim les tasques i jo no puc tenir una opinió sobre tots els temes del Parlament. Per tant, quan es veu allò que el portaveu va marcant el vot és perquè, doncs, venen unes quantes votacions seguides que les has hagut de preparar, que les has hagut de valorar, i això ho fa un diputat en què els altres confiem que ho faci. I a vegades ens discutim, i sobre els meus temes, els meus companys de grup a vegades m'ho discuteixen i jo discuteixo sobre els seus, però arribem a un consens. Per tant, la idea d'equip crec que és important, perquè si no aquí cadascú aniria, aniria a, la, a la seva, no?, Um, aleshores, el diputat de districte, uh, sí que és veritat que en els països on hi ha diputat de districte, per exemple, a la Cambra dels Comuns, on hi ha, a vegades, no hi ha aquesta disciplina de vot, és el diputat el que mana. I és allò que treballa als districtes. I és allò que va parlar amb els electors. Que ho combina amb una, amb una presència sectorial, amb un discurs sectorial que l'especialitza, sí, però clar, el senyor Cameron està escollit per un districte. I per tant s'ha de cuidar que el tornin a escollir, si no se'n va fora. És a dir, crec que que, que té aquesta part positiva eh? i crec que això s'ha de mirar com ho podem adaptar a la nostra tradició política i al nostre també eh, país, que és diferent, no? la nostra cultura política. I després, els grups d'interès, jo crec que un partit polític és un grup d'interès i el secretari general d'un partit polític és un grup d'interès i té interessos particulars i també pot tenir interessos col·lectius, és a dir, basats en unes idees, no? Però també hi ha interessos particulars. Per tant, quan parlem del segrest, no?, que pot ser per part del grup d'interès, doncs potser ara ja estem una mica segrestats, diguem-ho així, pels aparells de partits on crec que el programa és importantíssim, però on també hi ha altres, hi ha altres, altres elements i absolutament d'acord amb eh, el tema de fiscalitat i accountability, perquè... Eh, la feina que fem nosaltres en aquesta legislatura, que serà molta i que podrà ser valorada de manera diferent, doncs segurament no influirà en res en què sortim escollits o no. Sí que és veritat que si tu treballes un tema, ets referent del teu partit en aquest àmbit, tu treballes, fas propostes, ets innovador, aconsegueixes col·locar aquestes propostes amb el marge petit que tens en l'agenda mediàtica, estàs més reforçat. I parlo pel que crec que jo he pogut fer en aquest temps de tota la modestia, no? però crec que, que, que aquesta és una mica l'escletxa que tenim perquè coses, la feina que fem es pugui, pugui, pugui ser un incentiu per tornar a ser escollit, que l'incentiu no sigui ser amic del secretari general. Només, jo només una, una reflexió perquè crec que que més que pregunten en reflexions que, que segurament podem compartir, a més a més en part la resposta el Pere l'ha donat. Però comentava en la primera pregunta el fet que els diputats es converteixen com en funcionaris quan entren allà dintre. L'experiència personal, eh, i això sí que segurament no, no, no té una, una variable empírica darrere, però eh, sí que és cert que l'estructura del Parlament, i segurament d'altres parlaments, però parlo Parlament de Catalunya, d'entrada se't menja una mica. És o sigui, es fa molt gran allò. Quan un entra, eh, tot, tot el que envolta el Parlament, la dinàmica parlamentària, després, com, com en tota la vida, un s'hi va adaptant i va coneixent doncs, les seves escletxes i va aprenent a, a driblar una mica la situació. Però d'entrada, estàs molt encursetat i, i els primers mesos de legislatura, segurament, i, i a més siguen diputat de govern, ja ni, ni us dic, no? però en qualsevol cas, allò, allò et va molt gran i no t'atreveixes a moure gaire... Fixem-nos en el detall aquest del vinec, el, el diputat, el senador del PP, que ara diu que votarà contra pel tema dels miners, etc. El de les Illes. El de les Illes és un altre tema, però jo estic segur que aquest senador del PP, tot respecte. respecte, fa això perquè ho ha parlat amb el seu grup parlamentari abans. Perquè el Senat espanyol, el PP, deu tenir el 70% dels senadors i al PP li interessa tenir una bona... Té una mala propaganda a dia d'avui allà a Burgos o a la Leona no me'n recordo exactament on és, amb tema dels miners, i segurament ha de fer algun gest. No dic el PP, ho hauria de fer si el govern fos del Partit Socialista, d'Esquerra, de Convergència Unió és igual, eh? però en qualsevol cas Fixem-nos que la la variable que té el diputat, el moviment que té el diputat al marge, que té el diputat, és limitat, però és que em sembla que la ciutadania tampoc pretén que sigui més ample aquest marge, perquè si fos més ample seria caòtic. I si és caòtic, les institucions perdrien aquesta vocació d'interès nacional per ser un conglomerat d'interessos particulars que a la vegada portarien al caos, perquè tothom oblidaria l'essència última del diputat o del parlamentari de torn, que és el de servir al país en el seu conjunt i no només els interessos d'aquell territori concret. Simplement era això. Sí, jo molt veu també. Bueno, espero que no, que no em facin fora jo, del, del PP, però jo sigo en contra del que s'ha fet en el, en el, diputat de, les Illes Balears. Que jo no sé exactament si, si aquest diputat, realment el teu endalcalde, el teu endalcalde de diputat, li hem la dimissió de diputat perquè hi ha algun tema darrere estrictament i, i que no ho sabem i que és com si sigui el, el que ha sortit a, a la llum perquè, per exemple, Celia Villalobos, que ara mateix és vicepresidenta del Congrés dels Diputats i va ser ministra, va votar a favor de la llei del matrimoni homosexual i ha estat vicepresidenta del Congrés dels Diputats. Per tant, jo, si realment he estat pel tema aquest del català, doncs, home, si he estat estrictament per això, no sé si he estat estrictament per això, si he estat estrictament per això, eh, i assumeixo totes les conseqüències que hi pugui haver, doncs home, no, no em, sembla, em sembla fatal. Eh, jo crec que hi haurà alguna cosa més de manera. igual que... Doncs jo crec que home, si s'informa si el parlamentari abans de prendre una decisió d'aquestes, crec que és positiu, com ha dit el, el Roger, que home, mira, aquest tema doncs jo votaré, votaré en contra o, no el votaré o el que consideri. No? Crec que és si important que ho sàpiga el parlamentari i crec que, home, que s'ha de a vegades temes molt concrets moralment o que, o temes que afecten doncs, a la persona i, i que, que inclús el seu honor i tal, doncs em sembla bé, doncs, em sembla bé que, que, que hi hagi conseqüències de vostè que aquest diputat vagi, vagi fora quan en la de temes, el 99% dels temes ho comparteix. I després sí que és veritat que nosaltres, jo crec que per no es parlo per ells, jo crec que ells són grans diputats i crec que també hi ha diputats doncs, polissons o free riders que s'aprofiten del treball d'altres i que evidentment doncs, a l'hora de fer les llistes doncs, possiblement doncs, algun irà per davant que no ha fet, no, no ha fet ni brot, no? com has dit literalment però bueno, això és el, és el problema que té el sistema de llistes com he dit, la nostra democràcia no és la millor del, no, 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 és un, no és un sistema pitjor que un altre, no hi ha la democràcia perfecta i té, té imperfeccions i una d'aquestes doncs, és que per molta feina que facis després les llistes dels partits doncs, poden fer que vagis més a un altre número, que, que no sigui el que et mereixes tenint en compte el que ha fet un altre diputat. Efectivament. Eh, consti que hem advertit el diputat Coto que prèviament de que aquesta sessió era, seria gravada. Vull dir que ah, sí? els efectes ah, bueno. que... Bueno. Que, que, que fos... Ja, ja, ja que assumia totes les conseqüències. Sí, bé. Bé, bé. bé d'acord. Eh, quedarien tres paraules, pregarem que siguin curtes, bàsicament, perquè el personal de la casa doncs, té uns horaris, també. No, jo, jo crec que el... Um, al revés que la majoria dels meus amics i coneguts, que la majoria de polítics són honestos. I també crec que al revés que la majoria dels meus amics i dels meus coneguts, que la majoria de polítics no estan en política per diners i per fama, sinó per administrar la res pública, per una certa, un cert idealisme, etc. Bueno, això. eh, qui està més equivocat, els meus amics o, o jo? Tu estàs al, Potser. en Aquí hi ha una altra paraula i em sembla que és l'última que queda. Hola. Bueno, primer de tot, gràcies per ser aquí. Uh, jo em dic Marcel Maresma, sóc estudiant de dret de la Universitat Pompeu Fabra. També sóc membre de Debat.org, que és una organització que justament fa cosa d'un mes va organitzar una campanya en la qual alguns que sou aquí veu participar juntament amb altres representants dels partits polítics, i acadèmics i diferents representants de la societat civil. Mirant-ho de manera transversal i amb una mirada global, vam poder veure que realment no hi havia tantes diferències en les conclusions de les que arribàveu cada partit polític i en aquest cas els diputats que van, van, van parlar-hi. I justament l'altre dia en Lluís Coromines sortia al Polièdric i deia que l'únic problema eh, que tenien per reobrir el debat eren les circunscripcions úniques que els socialistes demanaven. Van dir, va dir que si renunciaven que reobririen el debat. Llavors la meva pregunta és, són les circunscripcions úniques l'únic problema? Segon, eh, i referit una mica al que deia abans el, el José Antonio Coto, eh, el tema de la disciplina de vot si la militància és heterogènia, si, la, si els votants són heterogenis, per què les votacions han de ser uniformes? per què no, per exemple, implementar un sistema de vot particular com el que passa en aquestes eternes sentències que ens fan llegir els estudiants de dret del Tribunal Constitucional, en les quals hi ha una sentència que és el vot de la majoria i un vot particular que és d'aquells que han perdut la votació respecten el que diu la majoria però s'hi posicionen d'una manera diferent. I això surt juntament amb la sentència. I per últim, a el vot als 16 anys. Què en penseu? Quina és la vostra opinió? Ja està, gràcies. déu nhi gràcies. Endavant. Mira, referit al vot particular, hi ha un element que més o menys segur que plana sobre l'opinió de cadascú i, que en som conscients, però que és interessant que el tinguem clar. Moltes vegades o hi ha moltes menys circumstàncies en la que es dona un vot particular d'un diputat perquè aquest té por de que no surti el seu partit al torne a rescollir com a diputat. Res i curt. Miserable, potser sí, però cert. Per tant, eh, el fet de, de diferenciar-se de, de, del vot del grup parlamentari té un, un component mediàtic, perquè segurament el que ho fa si sortirem els mitjans segur, però té també una component negativa que fa que molta gent asseguri molt. I per altra banda, el fet de que el vot particular sigui millor jo no ho tinc tan clar. I abans no sé qui dels dos ho comentava. Pensa que en essència ens presentem amb una formació política, amb un partit polític, en un cas una federació, però amb un programa electoral. I aquest programa electoral eh, és el que fa que tots nosaltres estiguem allà. És a dir, sí que és veritat que els ciutadans votava el nostre nom en una llista, igual que el de 87 persones més, si no vaig errat. Per tant, el fet de fer un vot particular en moltes ocasions no és altra cosa que sinònim d'un cert afany de protagonisme d'un mateix. No? Per tant, eh, compte perquè tendim en certa... Cert, no, no dic que ho hagi fet tu ni molt menys, ja van ser, però sí que és veritat que moltes vegades eh, es tendeix a idealitzar el fet de que un representant electe sigui capaç de desvincular-se del grup i el converteixin fins i tot en un heroi en molts casos. I eh, no té per què ser positiu en essència això, perquè al cap i a la fi la gent el que vota és un programa polític, vota un partit i vota el partit en el conjunt. No vota el partit de Convergència i Unió perquè el Roger Montanyola amb allò en voti diferent. Vota el partit de Convergència i Unió. Per tant, aquest element, cert, no dic que no... Ha... Està criminalitzat el Està dintre els partits polítics, però està, diguem-ne, s'ha es, es, es de fer una, una heroïcitat a fora, perquè fixem-nos a les xarxes socials, el diputat del Partit Popular de les Illes Balears, que jo crec que ha actuat bé, també s'ha de dir, Um, i, i s'ha convertit en un heroi i em sembla que ell era plenament conscient quan va prendre la decisió que va prendre de que la repercussió mediàtica tot això també era major. Per tant, la derivada política que pot tenir, um, atenció perquè a vegades no es limita només al vol particular, sinó a altres elements d'ambició personal o de creixement de partit o de posicionament polític de de cadascú, saps què vull dir? Hi ha, hi ha, ocasions que hi ha vots en particulars. De fet, l'anterior legislatura, quan va haver-hi el tema de, del, dels toros, si no ho haig errat, hi havia diferents sensibilitats a partit i hi havia certa llibertat, en molts casos, en altres no. Per tant, això existir, existeix. El que sí que és veritat és que jo poso un dubte que generalment sigui positiu, perquè si cada llei que fem, a part de la dificultat de la negociació inherent a, a la pròpia llei, tinguéssim que estar pendents de si cadascun dels nostres diputats aquell dia s'ha elevat amb el peu esquerre o no, doncs encara tindrem algun, alguna que altra complicació. No? Sí, el... bon, quan a la llei electoral doncs, la circunscripció única mmm, té un problema que és que el territori no el té en compte i també crec que el territori més a Catalunya que ja no són zones molt despoblades i no són molt poblades, les zones molt despoblades també han de tenir mmm, bueno, una certa representació Cal si permeti, doncs, bueno, si no ja els polítics només actuarien a la província de Barcelona perquè com aquesta pesen tan poc, per exemple a Lleida, si fos per, per població li tocarien només 7 diputats i en té 15. Gràcies És que en té 15, doncs, possiblement eh, hi ha inversions a Lleida que es fan gràcies a que en tenen 15. Si en tinguessin 7, doncs, possiblement se'n farien menys. Per tant, crec que és important això, igualment també és important, que jo m'he que no hi hagi anomalies, com que un partit guanyi les eleccions i perdi amb, i diputats. Això tampoc té, té sentit. I per tant, doncs, és complicat fer una llei electoral. I la complicació és que després de 32 anys doncs, no s'ha pogut fer. S'ha canviat un estatut, però no s'ha canvi no s'ha no s'ha fet una llei electoral, no, no s'ha aconseguit una majoria suficient de dos terços que pugui canviar la llei electoral. Mm, bueno, estem, eh, la qüestió és, no per canviar la llei electoral, com deia el diputat Aragonès, és una, condició potser, potser necessària, potser podria ser positiva, però no és el suficient per fer una bona per una democràcia sòlida i una democràcia en que ens podem sentir satisfets els ciutadans democràticament. Eh? En quant al tema dels vots particulars, doncs, és molt interessant veure la, aquella sèrie la, The West Wing of the White House, no? la, oest de la Casa Blanca, perquè veiem com els diputats d'estat, de, de districte, doncs, eh, pràcticament el govern els comprava. O sigui, el, el president de torn, compraven aquell senador i li deia, escolta, i et donaré no sé què, i et faré no sé què, per tant, era una mica de, de, de lobby i tampoc hi havia, un, hi inter... havia, hi havia interessos particulars que, que no ho sabia el Ciutadà i que, i que per aquests motius es canviaven posicions de vot. Per tant, cuidado, ma... o sigui, jo crec que és positiu primer que els ciutadans tinguin, vegin les coses clares i vegin que si hi ha un, un partit polític doncs, ja a què estan votant, que no aquest partit polític doncs, hi hagi cinc sí, que pensen d'una manera, 5 sí, d'una altra i 5 sí, d'una altra, perquè jo, jo crec que genera confusió cap a l'elector i crec que és bo que els diputats internament facin les seves reflexions, debateixin internament i un cop intentin arribar a un consens, i a través d'aquest consens, posició, molts cops s'hagin de posicions intermitges, no, no és blanc o negre, sinó intentes buscar un gris i que ens permeti doncs, a tots els, de tot el grup parlamentari anar junts. I en temes molt concrets, doncs, evidentment, donar llibertat de vot i no sancionar a ningú per, per la llibertat de vot. En quant a l'1 set anys, doncs, home, jo crec que el vot és important que hi hagi votants independents. Votants independents vol dir que tinguin la, màxima, la, la màxima independència econòmica i de tots els sentits, i crec que els set anys doncs, eh, una persona no ha acabat l'ensenya secundària, eh, en molts casos, si ha nascut abans de, de juny, doncs no ha acabat l'ensenya secundari, i crec que és bo que no hi hagi una dependència econòmica eh, de, de, ningú, i és més fàcil, doncs, és més possible ser dependent econòmicament als 16 anys que no passa els 18 o els 22, que no vol dir que, tingui... jo que l'edat dels 18 és una edat adequada, eh, i crec doncs, que, i a més, hi ha una cosa, quan jo he consultat a gent que té 18, quan, tenen, quan, quan tens 16 vols votar, però quan tens 18 no vols que els de 16 votin. I després, clar, eh, bueno, jo crec que l'edat és... El, les regles de joc són les que són, crec que han de tenir una certa maduresa i crec que els 18 anys és una edat òptima. No crec que la democràcia tingui que canviar molt l'esperit democràtic pel fet de, de baixar-ho als 16 anys. Però bueno, en qualsevol cas, és un tema que es pot debatre i que, que, que evidentment, no, doncs, no és un tema... No, no, és un tema no és de blanquinera, perquè no els 17, perquè no els 14, perquè no els 15, vull dir, jo crec que hi ha unes regles de joc que són 18 anys, que és la majoria d'edat, que és com pots portar un cotxe, un, un, cotxe que és com pots fer determinades, eh, determinades accions i per tant doncs, em sembla adequat que el vot, que és la, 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 la el decidir els, seus, els, teus, el teu, els, els, teus diputats, que al final hagin en el teu govern, doncs, que, tinguin, que sigui doncs, quan agafes la majoria d'edat en el sentit que pots conduir, que pots fer, que pots tenir tots els drets, que, el dret, que, el dret, que posem a dalt de tot el dret del vot, a mi em sembla, perquè crec que és molt important, penseu que el vot és el dret més igualitari, és el dret igualitari per excel·lència. Emilio Botín, el vot d'Emilio Botín val el mateix que el meu vot, o que el vot d'un sense sostre. Vull dir, no, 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 no per ser més gran, no per, no per tenir més fills, no per... el teu vot val més. i Per tant, crec que és un dret tan important que decideixes tant per això doncs, crec que és important la participació política i, fer ciutadans, que crec que el, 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 aquest dret l'has d'adquirir en el moment que tens totes les possibilitats legals de, com a ciutadà. Anys, tens, per exemple, I, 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 privada, sí, i, i per què no... I, clar, no pots clar, sí, sí, però també pots conduir, perquè no deixen conduir els 100 anys. Són valents per... A i alcohol tampoc es pot prendre. Hi ha, moltes, hi ha molts temes que... Deixem el tema pendent, Que vot l'hem que... de posar com algun element molt important i de referència, eh, en un punt de vista per la importància que té de lo que decideixes. Un dels molts temes que queden pendents i que podem anar xerrant, tractant, debatent i optant en el seu moment. Seré molt breu. Aquell senyor que em sembla que no hi és, té raó ella, els seus amics estan equivocats. És a dir, la majoria de gent del Parlament Uh, independentment de partits, uh, són gent honesta i gent que treballa i que està allà perquè s'ho creu. Com la majoria de funcionaris, són gent treballadora que fa les seves hores i que té vocació de servei públic. Com la majoria d'empresaris, el que volen és tirar endavant la seva empresa, que funcioni, i no volen explotar els treballadors. Com la majoria de treballadors, el que volen és doncs, tenir un sou, treballar dignament i fer les hores que els toca i contribuir a, doncs, a, al progrés econòmic. No? Hi ha unes minories que ataquen Llavors, quan surt un empresari que ha contaminat eh, un riu, doncs ja, ja l'ataca a tots i quan hi ha un polític corrupte ja l'ataca a tots. No? Per tant, jo crec que aquest senyor està encertat i els seus amics estan equivocats. Um, tema... Jo, jo no ho sé, el que ha dit en Coromines, de... no sé si aquest és el tema que hi ha enmig de la negociació, per Esquerra no el porto allò. confio en un altre company, en el seu criteri, depèn de què faci, ho discutirem o no, però en tot cas... No ho sé. El que sí que està clar és que una circunscripció única és un ciutadà amb vot per tot el territori de Catalunya. Si tu ho fragmentes en circunscripcions més petites et signa un mínim amb el qual ho ponderes per territori. Per tant, eh, el partit que vulgui, tenint en compte la seva experiència al PSC en aquest cas, doncs d'haver guanyat dues eleccions amb vots i no nascons, doncs agafar més la, la proporció directa i pura eh, doncs estarà més per això i el qui aposti més, potser tingui una representació més homogènia al territori, doncs apostarà per l'altre. No? També hi ha altres elements, eh, que és un tant present mínim per accedir al Parlament. Al Parlament d'Israel no passa, hi ha com 20 partits i, i els força a fer coalicions i hi ha una inestabilitat continuada. Per tant, també una mica això. Relacionat amb la inestabilitat, però en aquest cas dels vots, hi ha un valor que és positiu, que és el de la previsibilitat l'elector vol que els diputats siguem previsibles en relació amb el que ens han votat i una persona que ha votat Republicana, Republicana doncs probablement doncs serà independentista o estarà d'acord amb això i estarà determinat d'una determinada orientació en polítiques socials per tant vol que siguem previsibles amb això l'altre és que hi hagi algun aspecte concret o decisions estratègiques en les que pugui haver-hi fins i tot una fragmentació de l'electorat no? els vots particulars jo crec que estan molt relacionats amb la doctrina i estan relacionats amb llocs on s'elabora doctrina i en el fons els tribunals és l'elaboració de doctrina més enllà del posicionament sobre el cas concret no? el que es fa. No? De fet, els vots particulars són útils quan generen precedent en turisme, en, en dret, no? I per això és quan ens els, ens els mirem. I també hi ha una altra relació, per exemple, el Tribunal Constitucional o el Consell de Garanties o el Consell General del Poder Judicial, els membres no són escollits per una llista com a Consell General de Poder Judicial hi ha aquells ajuts per la democràcia i l'associació professional de la magistratura que potser ser una mica, una mica diferent. Però en principi no són escollits per una llista els membres del Tribunal Constitucional. La pràctica ho proposen els partits i hi ha una certa dinàmica de quotes però, o ho Consell Garanties però no són escollits en una llista, són gent de reconegut prestigi, de trajectòria, que s'entén que pot aportar positivament i per tant pot fer d'àrbitre en, el bon sentit, en el sentit clàssic del terme. No? I per tant en aquest sentit té sentit un vot particular. L'altra cosa és que en el Parlament tots els diputats quan expressem el vot fem un vot particular perquè hi ha un posicionament de vot. És que bueno, hi ha un posicionament de vot sobre un tema de política econòmica ho faig jo en representació del seu d'esquerra. No, L'altre passaria si n'hi hagués algú que volgués el vot particular l'expressa fora tranquil·lament, com ha fet el diputat de, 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 en el, local, el Batlle de Manacor, no? I eh, després el vot als 16 anys, no ho sé. És que la majoria, potser cal baixar la majoria d'edat als 16 anys, per tant, rebaixar la responsabilitat penal, per exemple, amb, i poder veure els 16 anys, legalment, ens entenem. Eh, no ho sé. Per altra banda, jo no sé si és un debat molt propi dels que estem en la dinàmica més institucionalitzada, en el bon sentit del terme, en eh? no, organitzacions polítiques, resonacions de debat, i si als joves de 16 a 17 anys els interessa gaire, o sigui, hi ha una demanda ciutadana d'això, eh? Per això vull dir que després trobes que l'índex d'abstenció juvenil a les eleccions dels votants joves és molt elevat, no? Per tant, jo també tinc dubtes. Eh? La GERC està en pobot als 16 anys, però que qui em represento a mi, jo no ho sé. No ho sé i per tant tinc aquests dubtes. No? Però en tot cas, si s'hagués de baixar, jo seria més partidari de baixar la majoria d'edat, perquè entenc que la majoria d'edat el configura el vot, i per tant i tota la part de capacitat d'obrar, etc etc de contractar eh, plenament, no? eh, que va amb la majoria d'edat. No? I després potser establir algunes excepcions per tant, més de salut o així, com pogués ser l'accés a determinades drogues legals, però no ho sé, és a dir, em genera dubtes, no tinc un criteri, em sap greu. no hi ha feina pels de casa, els xinors, màniga ampla, que entri qui vulgui, i ja només cal donar una volta pel port i veure que tots els contenidors són d'ells. Aquí les fàbriques se tanquen. Aquest empresari delicant, fabricant de sabates, se n'ha anat a no sé quin puesto d'això. Sap què diu un, un meu fill? En aquest, immediatament, a tots els empresaris que fan això, els triaria jo la nacionalitat espanyola. Anda, te'n vas a Àsia a donar feina i tanques el eh, de, de casa, vés a pastafang. El tema ha quedat I, clar. I, i sí, això és que, és que és gran, eh? no teniu en compte les condicions en què estem perquè ens han perjudicat més que que venen a donar molt llit que va al tema a de la, de la, segur, prou de la bé. sanitat social el que costa que costa per a tota aquesta gent Bé, no sé si des de la taula volen fer alguna costilla, sí, no sóc. tan... Sí, no, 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 no sí, tan... M'ha encantat anar en un dia a fer-ho. En general, eh? Volia una costilla, no, una... no passar el tema, sinó... Aquesta per senyora... Per finalitzar una mica la taula. Eh, jo la conec molt bé perquè jo com a conseller de districte de Ciutat Vella, doncs durant cinc anys que vaig ser conseller, doncs ella anava a les, a les eh, juntes de districte, a les audiències públiques, i jo sé que vostè doncs, sempre expressa la seva opinió, el qual sempre és positiu que els ciutadans vagin als llocs on expressa l'opinió i l'expressin. Per tant, que la conec, aquesta senyora, fa molts anys. Res. I sé que això doncs, és habitual i està molt bé que la gent opini. Per d'això, algun... Bé, doncs, només recordar-vos que abans de juliol, abans de l'estiu, que se'n diu, tenim dues sessions encara d'aquests diàlegs. La primera, sobre la relació entre electors i diputats entre electors i electe sembla, jo personalment és la que espero amb més delit i després una sobre democràcia i participació que és un tema que em sembla que vivim d'unes evidències bastant bastant falses d'alguna manera no? el tema de la participació i la qualitat de la democràcia i... en fi, és un tema que em sembla que molt interessant en tot cas després de l'estiu el que em sembla que pot ser molt divertit és aquesta taula rodona amb els representants de tots els partits sobre el tema de quin sistema electoral s'hauria de prendre. Eh, promet, em sembla. En tot cas, convocar-vos per aquestes tres sessions i bona nit.